On that one. Sì, io la va. Sì. Come scrivo? Sì, io la va. Sì. Auricolare realte. Ah, i masters. Jo estic entrant, president, i aquest aquí l'està rebent. Perquè m'està sortint per P.
No sentiu res.
Sí, però això... Hòstia, està bé la jornada, que això, Paula, tia. Tot això ja ho sabem. Quin tipus de sorci hi ha aquí, Santa? És el 5, no hi ha. Ja, però... Aquí, no? Però, clar, les plotaires, la coral, i la terra. Quin és la aquí? 4 o 5... Teniu el micro obert, ho sabeu, no? De fet, ens el podem apagar. I el que després passa aquelles coses, que comentes coses, i es queden. Sí, està obert, eh? On? Sí, sí. Fins aquest és pare. Bueno, vale. No, i perquè no anem així, movent-ho i ja està. Vale, aquest per ell i aquest per mi. Sí? Vale. I el mute? Bueno, tens, està en mutejarà i el fills engegat tot parlat, vale? Vale. I està en mutejarà i si fa falta. Vale. Okay. Falta el... Sí. Voleu fer això de presentar-vos tots? No, quan ens toqui parlar, quan ens toqui parlar. Vale. Sí, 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 ja, ja. Què, Roger? Hola, bon dia. Bon dia a tothom. Gràcies per venir. Comencem l'assemblea, que són, avui farem dues assemblees. Si ja ho veu rebre a la convocatòria. Primer començarem per l'assemblea general ordinària, perquè l'any passat, per culpa del Covid, no vam poder fer l'assemblea. D'acord? El que farem primer és començarem per l'assemblea general ordinària, que haurem d'aprovar, sometrem a aprovació l'acte de l'any 2000 de l'Assemblea del 2019, el compte de resultats de l'any 2019, el compte de resultats de l'any 2020. També haurem de, us presentarem el pressupost per aquest any 2021. I, per últim, l'últim punt de l'Assemblea Ordinària serà la ratificació dels nous càrrecs de la Junta Directiva. D'acord? Quan acabem aquesta primera assemblea, que és per imperatiu legal, hem d'aprovar totes aquestes coses que no vam poder fer l'any passat, començarem l'Assemblea General Extraordinària. Que en aquesta assemblea hi ha dos punts. El primer punt és us demanarem aprovar o no aprovar la proposta que ens ha fet l'Ajuntament de liquidació del Consorci, i el segon punt és ratificar la nova identitat gràfica, el nou logotip, que també ho vam fer l'any passat i no vam poder fer assemblea per votar-ho. D'acord? Com funcionarem? Nosaltres us hem enviat per correu electrònic o per carta, en alguns... l'acte de l'any 2019, els pressupostos, tot això perquè us ho mireu i us ho hagueu pogut mirar abans. No? El que farem ara és anar punt per punt, explicarem, donaré la paraula al Ferran, que és el sotspresident, i anirem punt per punt i us proposarem i llavors, si algú vol, demanarem un torn de cada punt, si algú vol participar, fer alguna pregunta i votarem. I així intentarem que sigui àgil i perquè si hem de llegir l'acte i tots els documents, ens estarem aquí dues hores. Val? Bueno. Bueno, les votacions. Us hem donat uns paperets per votar. Llavors, quan cada punt, cada vegada que votem, us demanarem els vots a favor, que aixequeu, els que estigueu a favor, la cartolina verda, els vots, els que volteu en contra, cartolina taronja o vermella, i les abstencions, el que vulgui abstenir-se, que aixequi la cartolina blanca. D'acord? Suposo que hi ha alguns que esteu aquí que porteu vot delegat,
si porteu vot delegat, us han donat més d'una cartolina. O sigui, si us han donat una cartolina de cada, és que, bueno, és la vostra, però si porteu vot delegat, és a dir, que els que porteu vot delegat i tingueu dues cartolines, doncs a l'hora d'aixecar, aixequeu les dues cartolines, la vostra i la delegada. Val? Com que això, per qüestions del Covid, estem aquí presencialment una seixantena de socis, però connectats telemàticament uns 20 i pico. Llavors, la votació, votarem aquí, nosaltres ho veurem, però haurem d'esperar a que ens diguin telemàticament els que han votat. Val? Llavors ens ho diran i ja ho sumarem tot i sabrem el total de vots. D'acord? Els que esteu connectats telemàticament, us apareixerà una finestra emergent, o sigui, quan sometem cada punt a votació, els que esteu connectats telemàticament, us sortirà una finestra emergent amb les opcions de votació. Heu de clicar a sobre de l'opció desitjada. Val? A principi de l'assemblea, suposo que ja ho heu fet, esteu tots acreditats, els que esteu connectats telemàticament. Vale? En cas de que els que estigueu connectats telemàticament tingueu vots delegats o de representació, nosaltres, com que ja ho sabem, si esteu registrats com a un usuari amb vot delegat o no, aquesta suma ja la farem nosaltres. D'acord? Bé, doncs ara sí, comencem l'assemblea ordinària de l'any 2021 i dono la paraula al Ferran, que és el que us explicarà els punts i us sometrà a votació. Hola, molt bon dia a totes i tots. Gràcies per estar aquí i gràcies als que ens estan veient telemàticament. Com diu el David, comencem aquesta assemblea general ordinària que intentarem que sigui el més ràpida possible per poder entrar en la segona assemblea extraordinària. Llavors, tothom, com ha dit, heu rebut els documents que ara posem a votació. Ho dic perquè en principi no llegirem res, sinó que anirem punt per punt. Si hi ha alguna pregunta i la podem contestar en aquest moment, ho farem, i si no, a través del correu farem la resposta i passarem a la votació de cada punt. Comencem amb l'aprovació o no de l'acte de l'assemblea anterior del 2019, que va ser l'última que es va fer, que també l'heu rebut. Llavors, si hi ha alguna pregunta sobre aquest acte anterior o alguna aclaració, i si no hi ha res, entrem a la votació. Llavors, a favor de l'acte de l'assemblea anterior, vots a favor. Si esteu d'acord, aixequeu la papereta verda. Fem el recompte per saber la gent que ha votat. Sí, i ara vots en contra, si hi ha algun vot en contra sobre l'assemblea anterior. I abstenció, hi ha alguna abstenció? Sí, esperem un moment que es compten els que estan votant telemàticament. Bé, tots els vots presencials ja els tenim. Pel que veiem, els vots presencials és unanimitat i ara estem esperant el vot telemàtic. Em diuen que els que em sentiu telemàticament us donem 30 segons per finalitzar la vostra votació. El número... des d'allà. Hola, sí, aquesta assemblea que estem fent és un repte tecnològic perquè, bé, teníem la complicació, estàvem obligats a fer-la
i bueno, l'estem fent així mixta, presencial i telemàtica, i tot això que estem fent és una prova de foc de la tecnologia. Anem, doncs seguim. Sí, seguim? Vale. Seguim amb els vots. Vale. Anem al següent punt. I ens seguim al segon punt d'aquesta Assemblea General Ordinària, que és el balanç social del 2020. Els que vau rebre per paper o per a través del correu. Hem fet l'acte i ara falten els números del 19. Vale, perdó. Els comptes del 19. Sí. El... aquest d'aquí, no? Vale. Sí, és això. Sí. Perdó, passem primer al balanç social i econòmic del 2019, que és aquest altre paper que també heu rebut. En principi, si hi ha alguna consulta que tingueu, alguna pregunta... Els ingressos, fem així una lectura ràpida, els ingressos totals van ser de 223.334,77 euros. D'aquests, de seccions, van ser 138, estructura 84. Les despeses totals van ser de 200.925,32 euros i ens va donar un resultat positiu de 22.409. Això és el resultat global de tota l'entitat, comptant els serveis centrals i les 8 seccions. Llavors, si no hi ha alguna consulta sobre això, passarem a fer la votació. Votes a favor del balanç social i econòmic? Doncs farem al revés, els vots en contra, i així es podrem calcular-ho millor. Vots en contra sobre aquest balanç social i econòmic 2019, hi ha algú? Abstencions sobre aquest primer, el contra. Abstencions, hi ha alguna? I vots a favor del balanç social i econòmic 2019? Dóna'm el que ve ara, que jo no ho tinc. Sí. Esperem ara aquests 30... Sí, els que esteu telemàticament, us recordo, estem votant el balanç del pressupost, el balanç de l'any 2009. 2019. 2019, perdoneu. 2019. D'aquí 30 segons tanquem les votacions telemàtiques. Us apareix les tres opcions de favor, en contra o abstenció. Si us plau, cliqueu la vostra opció. Que aquí sí que vam, aquí vam tindre. Aquí vam, sí, l'any de la pandèmia. Vale. Ho llegeixo només el resultat i ja està. I els números que farem al final? Els de l'anterior ja la tinc. Ara... Hi ha resultats o fem totes? Doncs ja diem ja... Sí, sí. De l'acte del 2019 hi ha hagut un total de 74 vots a favor, 3 abstencions, i el del balanç social i econòmic del 2019, 76 a favor i una abstenció. Per tant, queda aprovada de moment, queda aprovada l'acte de l'Assemblea de l'any 2019, queden aprovats els comptes de l'any 2019 i ara passem a votar els comptes de l'any 2020. Passem al punt quart d'aquí, que és l'aprovació de comptes del 2020. Igualment heu rebut tots el balanç i tota l'explicació tant econòmica com de l'entitat. Aquest any 2020 ens trobem que és l'any de la pandèmia, amb la qual veureu que les dades han canviat una mica. Vam tindre uns ingressos de 153.923 euros, unes despeses de 160.000 euros i el resultat aquest any va ser negatiu de 6.000 euros. Una pregunta? Llavors, això en quant a les xifres, alguna pregunta? Si no
hi ha preguntes. Passarem també a la votació d'aquest balanç econòmic del 2020. Vots en contra? Abstenció? I vots a favor de les xifres del 2020? Els socis que esteu connectats telemàticament, se us ha obert l'opció de vot dels resultats del balanç de l'activitat de l'any 2020. Cliqueu la vostra opció, us donem un temps. El pressupost aquí ara tot, el 2021, que és el passament. El balanç social del 2020, 76 vots a favor i una abstenció. Molt bé, moltes gràcies. Passem ara al penúltim punt d'aquesta Assemblea General Ordinària, que serà el pressupost que hem fet per l'activitat de l'any 2021. Ens quedarà la ratificació de càrrecs i l'últim punt, que és de precs i preguntes sobre aquesta Assemblea General Ordinària. Amb el pressupost de l'any 2021 tenim unes despeses totals de 84.802,40 €, uns ingressos de 79.380 €, el que ens donarà un resultat previst per aquest 2021 de menys 5.422,40 €. Aquí també, bueno, ho teniu aquí, però també heu rebut una mica que s'especifica cada partida a què correspon tant les despeses com els ingressos. Hi ha alguna pregunta sobre aquest pressupost 2021? O algú que vulgui? Sí. Espera, que t'hem de posar el micro perquè et sentin els socis que estan online. Hola, bon dia. Hola, bon dia. Molt, molt senzilla. Les quotes d'estructura, a què refereixen? Les quotes d'estructura són les quotes, o sigui, dels usuaris, els socis usuaris. Quan pagueu una quota per fer una activitat, per exemple, de teatre o mediterrània, una part de la quota que pagueu va a l'activitat i l'altra part de la quota va a l'estructura. Val? Si nosaltres aquí contem el que és estructura, que és per pagar el manteniment de l'estructura de la Unió. D'acord? Hi ha el soci protector, diguem-ne. Els socis protectors són els socis que paguen quota que no fan activitat. Vale? No sé si explicar-t'ho d'una altra manera. O... Gràcies. Molt bé. Jo us volia aclarir un... D'aquest pressupost veureu que... del pressupost del 2019 de 250.000 € al 2020 amb 160.000, ara tenim un pressupost de 79.000 € d'ingressos. O sigui, la cosa cau en picat, no? Aquest pressupost, com és l'any, l'hem confeccionat ara, fa poc, i com que estem a l'any 2021, és un any totalment incert. ¿Vale? És un pressupost molt, molt conservador, val? Que nosaltres hem previst el pla de treball centrat en els eixos de la reactivació de l'activitat, perquè, a veure, estem ara, em sembla que és aquesta setmana que ve, ja podem tornar a fer activitat, però fins ara no... Quan vam fer el pressupost no hi havia activitat, per tant, vam fer una estimació d'ingressos de socis de quotes molt, molt conservadora, molt a la baixa. Vale. Nosaltres hem previst també una digitalització i millora de l'estructura de les seccions.
hi ha una petita inversió doncs, amb l'activitat telemàtica. Vale? I hi ha una cosa que està diguem-ne interrogant, que depèn de la segona part de la segona assemblea, que és el retorn o no a la nova seu. Vale? O sigui aquest pressupost és un pressupost de mínims, que segur, estic seguríssim, que al final de l'any haurà canviat molt en funció de si tornem o no tornem a la nova seu i en funció de com evolucionem amb la pandèmia. Si podem fer més activitats presencials, hi haurà més usuaris, hi haurà més quotes, hi haurà més ingressos, diguem-ne. Vale? Bueno, és l'explicació. Aquesta és l'explicació que us vull fer de que el perquè és un pressupost tan minso, tan conservador i siguem realistes, a data d'avui preveiem unes pèrdues de 5.000 euros. No? Esperem, això és un pressupost. Un pressupost vol dir que durant l'any l'hem d'anar treballant i l'hem de fer perquè això canviï. D'acord? Molt bé. Si hi ha alguna pregunta més o alguna aclaració més sobre aquest pressupost 2021? Si no, telemàticament tampoc, suposo jo que tampoc fan alguna pregunta o alguna cosa. Sí, ja? Sí, d'acord. Quantes seccions són actualment? Actualment a la Unió són 8 seccions. 8. Vale. Hi ha la secció de ball, que és pràcticament inactiva, perquè la secció de ball és per fer ball i fa un any que no es pot fer ball, diguem-ne. Vale. Però hi ha altres seccions que estan parcialment actives, diguem-ne. Hi ha seccions que poden fer activitats telemàtiques i tal, però seccions són 8. Ja sabem que és un any molt estrany. Vale? Però hi ha una previsió o hi ha un estudi o hi ha una forma de saber si això té continuïtat, perquè si no el pressupost no té sentit, perquè s'està fent imaginàriament. Bueno, quan fas un pressupost, quan fas un pressupost, jo crec que el fas amb les coses que saps segures, no? Les coses que saps, quan fas un pressupost també fas un objectiu, no? Dius, jo aquest any vull fer una cosa, no? I pressuposes, un pressupost és que pressuposes que faràs unes activitats i unes altres. No? Al final de l'any el que s'ha de fer és que això es compleixi. No? Coses segures que tenim? Home, sí, que l'activitat ha baixat. O sigui, a veure, hem perdut, em sembla que és el 20... hem perdut el 22% dels socis durant l'any 2020. Perquè són socis que feien una activitat concreta i al no poder-se fer aquesta activitat doncs s'han donat de baixa. Molts, bueno, els que esteu aquí, heu continuat d'alta perquè, bueno, per compromís i perquè heu pogut fer l'activitat de manera bueno, com s'ha pogut, no? Depèn de l'activitat presencial depèn de les condicions de la pandèmia, es podien fer reunions de 6 persones o no, etc. No? En base a aquestes dades hem fet el pressupost, diguem-ne, en base a aquesta informació. Ara, aquest 22% de socis que hem perdut, quants en recuperarem durant el 2021? Això no ho sabem. No està posat aquí. Si recuperem d'aquest 22, recuperem un 20, un 10 o un 30, doncs aquest pressupost canviarà, augmentarà, diguem-ne. Vale? Amb aquest pressupost i la despesa que venia reflectida com a despesa d'assalariats, perquè quants assalariats té la Unió actualment? Dos persones assalariades. Amb aquest pressupost i amb aquests ingressos que actualment es veuen per al 2021, que no entenem massa com es pot desenvolupar. O sigui, no pels empleats, els empleats que continuïn, però em refereixo que amb aquests ingressos previstos minsos i que tampoc no són segurs, llavors, com es pot tirar això endavant? Bueno, no, o sigui,
Segur, bueno, segurs, ens basem, per exemple, ens basem en l'últim trimestre del 2020, o sigui, els que us, o sigui, a veure, si hi ha una quarta pandèmia, jo què sé, o sigui, pot passar que tothom es borri de soci i quedi tot a zero, no? Saps? Vull dir, o sigui, us informem que l'any passat teníem 3 empleats. I aquest any, o sigui, hi ha un empleat doncs, que no, doncs, no ha renovat, diguem-ne, i aquest any ja comptem només amb 2 assalariats. ¿Vale? O sigui, nosaltres ja hem reduït despeses en personal. ¿Vale? Hem passat de tres persones contractades a 2. ¿Vale? Les quotes ens basem en una base molt conservadora, de mínims, ¿vale? Que és això. O sigui, això és el que considerem un mínim. Que ara, les notícies que ens arriben ara és que podrem fer més activitat. Vull dir que les notícies que ens arriben són una mica positives i creiem que durant l'any anirem, com a mínim, no enrere, no més enrere de com estàvem el gener-febrer. Vale? Aquests números estan fets en base als números del 21 de gener-febrer, que era zero activitat, diguem-ne. Quan es parla de l'un binari de seccions, això, aquesta distribució, hi ha un criteri determinat per fer-la? Sí, a veure, nosaltres normalment nosaltres rebem una subvenció municipal de l'Ajuntament cada any i cada any és la mateixa, vale? No varia. Per això, quan diguem les subvencions públiques, això, el 80-90% d'aquestes subvencions són pràcticament segures, val? Aquest ordinari de seccions cada any, aquests 12.000 euros cada any van a les seccions i es fa un repartiment per cada secció, que ja està establert això amb la comissió de seccions i els responsables de cada secció. Hi ha seccions que reben 2.000, hi ha seccions que reben 1.800 en funció de la seva activitat, el nombre de les seves despeses i el nombre d'usuaris. Vale? Això cada any és el mateix, eh? aquest ordinari seccions. O sigui, ordinari seccions vol dir que nosaltres rebem una subvenció ordinària de l'Ajuntament, val? I aquesta subvenció ordinària la repartim a les seccions també de forma ordinària, val? Que és el famós conveni que tenim amb l'Ajuntament des de fa molts anys, que cada any ens ingressa el mateix. I el criteri és per l'activitat que tinguin i pel número de persones que composen aquella secció? Sí, o sigui, l'Ajuntament cada any, això, diguem-ne, cada any no és igual, però vaja, o sigui, cada any presentem a l'Ajuntament el programa d'activitats, el programa d'activitats, el 90% es basa en les activitats de les 8 seccions, i els 500 i pico socis, que aquest any ha baixat, diguem-ne, vale? Llavors l'Ajuntament, perquè és la subvenció ordinària. Cada any és la mateixa subvenció. Nosaltres cada any comptem amb aquests 12.000 euros. Cada any. Vale? Nosaltres hi ha anys, per exemple, que demanem fer més activitats. Per exemple, no sé, quan vam fer la trobada de bastoners fa 3 anys. Llavors, això és una subvenció extraordinària. Vale? O sigui, per exemple, o Fila Zero, com va fer els 25 anys, o quan una secció o l'entitat fa una activitat extraordinària, vale? Demanem una subvenció extraordinària. Val? Però el compromís que tenim amb l'Ajuntament, que això canviarà, això, aquesta subvenció ordinària canviarà a partir de el que decidim nosaltres a la segona assemblea. Val? Però fins a dia d'avui tenim garantida aquests 12.000 euros, que l'Ajuntament ens els ingressa i nosaltres els repartim a les seccions de manera ordinària. I això és així cada any des de fa, no sé, 7 o 8 anys, per exemple. Val? Tenim una pregunta online. Endavant. El Jaume Casals, que està connectat de forma telemàtica, ens pregunta, bueno, ens demana que desglosem la partida de varis bancàries, que si vols ho puc respondre jo, perquè aquí no està posat. I, bàsicament, hi ha una partida de 1.020 euros que són posat varis i bancàries. Potser així no és molt l'entenedor. Exacte. El varis bancàries. Simplement són despeses bancàries, de comissions de banc, tot això, que més o menys crec que tothom ho pot entendre. I és veritat que després hi ha altres coses que no està posat, com taxes que paguem a la Generalitat de Catalunya cada cop que fem una gestió, coses de l'administració pública, de l'administració d'Hisenda. O sigui, tot són despeses, taxes, comissions, etcètera, etcètera, que se'n genera al cap de l'any i que costen uns diners. Val?
En Jaume també ens fa la pregunta de per quin motiu hi ha un 10% més o menys d'aquest pressupost que va a gestories, no? I serveis jurídics, etc. Tot això és precisament per totes les despeses que ha suposat a les gestions de les negociacions del consorci, tenia la Patrícia, que és la nostra advocada jurídica, remunerada tota la feina que fa. Sí, deixa'm a mi ampliar això. Les gestories, a veure, nosaltres paguem bastants diners de gestoria perquè hi ha molta contractació de monitors, altes, baixes, i la gestoria és gestoria comptal, comptal fiscal, comptable i gestoria de personal. Val? Llavors hi ha una despesa, hi ha molt moviment durant l'any, sobretot durant l'estiu, etc., de donar altes i baixes de monitors, professors de teatre, etc., etc. I bueno, també hi ha la gestió dels ERTOs, etc., etc. Vull dir que gastem molt de gestió, desgraciadament, hi ha molt moviment laboral, diguem-ne, d'altes i baixes, de monitors, ERTOs, que això genera gasto de gestoria. Vale? Hi ha alguna pregunta més sobre... En Jaume pregunta si a conseqüència d'això, si es preveu que baixi la despesa aquesta els pròxims anys, atesa que no tindrem tantes despeses jurídiques. Bueno, és la seva... Pues sí. A veure, no, o sigui, anem a veure. Hi ha una previsió de serveis jurídics de 2.000 euros, que està just a sota de gestories, d'acord? O sigui, els 2.000 euros de serveis jurídics són la previsió dels serveis jurídics de tota la negociació amb l'Ajuntament i tota la situació amb la que estem ara. La de gestories és la que he explicat abans. O sigui, no era correcta la despesa de gestories vincular-la amb els serveis jurídics de la negociació amb l'Ajuntament, d'acord? Vale. D'acord, si no hi ha més preguntes, votem? Sí. Passem a votar el pressupost del 2021. Ferran? Vots en contra sobre aquest pressupost 2021? Abstencions sobre aquest pressupost 2021? I vots a favor sobre el pressupost 2021? Esperem aquests 30 segons de telemàtic. Esperem els vots telemàtics. Estan dient que hi ha una mica de retard amb el vot telemàtic. Bueno, hem d'esperar. Fas tu, no? Hola. L'aprovació del pressupost del 2021, 78 vots a favor, una abstenció. Molt bé, moltes gràcies. Passem al cinquè punt d'aquesta Assemblea General Ordinària, que és la ratificació i renovació dels òrgans de secretaria i sotpresidència. Passo la paraula a la Paula. Hola. Aquí. En els últims mesos hi ha hagut canvis en els ordres de junta i en el càrrec de sotpresidència surt Esther Madrona i entra Ferran de Juan. I en el càrrec de secretaria surt Carles Mayol i entra Elisabet Pasqual. Potser a molts de vosaltres us sorprendrà
que la sotspresidència surt a Esther Madrona i entra Ferran, això va ser l'any 2019, però com que no vam fer assemblea l'any 2020, no ho vam poder votar. ¿Vale? O sigui, l'any 2019 la vicepresidenta, l'Esther Madrona, va dimitir perquè es presentava a les eleccions de l'Ajuntament i va entrar el Ferran de Juan, que el tinc aquí al costat, de vicepresident, d'acord? I el desembre del 2020, fa tres mesos, va dimitir en Carles Mayol com a secretari de Junta i vam anomenar a la Elisabet Pasqual, que la teniu aquí, com a nova secretària de Junta, d'acord? Bé, doncs això també s'ha de ratificar, votem. Vots en contra dels nous càrrecs? Vots abstencions? Abstencions amb els nous càrrecs? I vots a favor amb els nous càrrecs de Junta? Bé, esperem a veure els resultats dels que estan al núvol. Queden rectificats els càrrecs amb 81 vots a favor, cap abstenció, cap en contra. Bé, doncs donem per concluïda l'Assemblea General Ordinària de l'any 2021. Com a resum, deixeu-me anar enrere. Hem aprovat l'acte de l'Assemblea de l'any 2019. Han quedat aprovats els comptes de resultats de l'any 2019. Han quedat aprovats els comptes i balanç de l'any 2020. Hem aprovat el pressupost per l'any 2021 i s'han ratificat els nous càrrecs de Junta Directiva, de Sotspresidència i Secretaria. D'acord? Doncs donem per tancada l'Assemblea Ordinària del 2021. Passem directament a obrir l'Assemblea General Extraordinària de l'any 2021 amb dos punts de l'ordre del dia. El primer punt és la proposta de l'Ajuntament per a la liquidació del Consorci. Ara nosaltres us farem una exposició. Moltes coses les hem vingut repetint en els darrers mesos. I us farem una exposició, us explicarem com hem arribat fins aquí, la nostra posició, us obrirem debat de precs i preguntes perquè dongueu el vostre parer i al final passarem a la votació. D'acord? Bé. Com hem arribat fins aquí? Això és formar part, és com repetitiu, no? Ja sabeu que a l'any 2012... A l'any 2012 vam entrar un grup de socis. Vam entrar a la Junta Directiva, en aquella època presidida pel Pere Marín, perquè des de la Junta ens demanaven alguns socis que entréssim a donar suport i buscar solucions a la situació que tenia l'entitat en aquell moment. Val? Vam entrar a la Junta una sèrie de gent, dels quals quedem pocs, diguem-ne, no? En Bernat, jo, havia entrat el Carles, l'Ester, vam entrar una sèrie de socis en el 2012 a la Junta.
El 2013 va dimitir, com ja recordareu, en Pere Marín i vam entrar com a junta directiva, la junta que podríem dir la junta actual. Val? El nostre objectiu era negociar amb l'Ajuntament doncs, com resoldre la situació crítica que, és que no em vull repetir, de la pèrdua d'identitat, que anava a subhasta, que el Pere Marín havia deixat uns diners, bueno, hi havia un embolic molt, hi havia un embolic molt, molt, molt difícil de resoldre. Entre el 2013 i 2015 ens vam centrar tots els nostres esforços, tant com nosaltres com a Junta com l'Ajuntament, per trobar una solució per salvar la Unió. En aquella època estàvem parlant directament de salvar la Unió, que la Unió no perdés el seu patrimoni, que no s'ho quedés un subastero, un estafador, que era el que anava a passar. I l'Ajuntament va fer una sèrie d'accions. Va fer una sèrie d'accions com, per exemple, ingressar uns diners directament al jutjat de Rubí en nom de la Unió. D'acord? Això que en aquell moment tots estàvem d'acord i en aquell moment tots vam dir que sort de l'Ajuntament que ens havia salvat, 8 anys més tard, bueno, ha canviat bastant. D'acord? Bé, per exemple, un dels motius que al·lega la secretària i l'interventor de l'Ajuntament és que l'Ajuntament en aquell moment van cometre una il·legalitat molt greu pagant amb diner públic un deute d'una entitat privada. Vale? El que va fer l'Ajuntament va ser agafar 180 o 200.000 euros i els va ingressar directament a un estafador. És així. I això ho va fer l'Ajuntament. Això va fer l'Ajuntament i això va salvar la Unió. Vale? I ara estem dient que l'Ajuntament ens està robant. I ara, amb tot aquest procés, estem dient que l'Ajuntament ens està robant. Però els serveis jurídics actuals diuen que en aquell moment el que va ser una greu irregularitat i un acte, bueno, és igual, no diré la paraula, però un acte molt irregular i molt greu per part de l'Ajuntament. I aquest i altres actes que es va fer en aquella època de bona fe i de bona voluntat, ara resulta que són il·legals. Inclús han anat a un expedient de la Fiscalia per investigar si hi havia aquí corrupció o no. D'acord? Bé, això és un matís que volia també aprofitar. Val? Bé, nosaltres portem més de 8 anys lluitant per salvaguardar el futur de l'entitat, salvaguardar el futur patrimonial, legal, i econòmic i cultural. Vale? Espera. Un moment. Hem negociat, hem discutit, ens hem trencat la cara, les banyes, o sigui, de veritat, contra un exèrcit de funcionaris, de polítics, de càrrecs de confiança, de funcionaris que no són funcionaris, que són funcionaris amb contractes irregulars. Vull dir, aquí a l'Ajuntament hi ha un exèrcit de 700 persones que nosaltres, o sigui, havíem de parlar d'economia, havíem de parlar de cultura, havíem de parlar de patrimoni, havíem de parlar d'arquitectura, havíem de parlar de lleis. L'Ajuntament té no sé quants advocats per parlar de lleis, no sé quants arquitectes per parlar de patrimoni, no sé quants polítics per parlar de política, no sé quants funcionaris per parlar de cultura. Nosaltres som els que estem aquí, Som els que estem aquí. I 8 anys, allò, contra una paret, contra una paret, contra una paret, contra una paret. Bé, al final hem arribat on estem. Vale. Jo només volia fer aquesta introducció i ara nosaltres considerem que arribem al final d'una etapa. És a dir, amb l'Ajuntament seguim amb les negociacions, la situació del Consorci, ja sabeu que l'Ajuntament ha fet una proposta de liquidació del Consorci, us vam enviar un document, que és un document potser una mica difícil d'entendre, és una mica tècnic. Ara la Patrícia, bueno, us presento la Patrícia, que és la nostra assessora i advocada, que porta aquests 8 anys, o no, 10, porta, abans d'això ja porta 10 anys amb nosaltres assessorant-nos, vull dir que és la que coneix més tot el procés. I ella us explicarà una mica la situació actual i la proposta de l'Ajuntament, no? perquè l'entengueu, d'acord? Bé, per part nostra, convoquem aquesta assemblea perquè crec que ja arriba un moment que és caixa o faixa. Hem de votar si seguim endavant amb la proposta de l'Ajuntament o no. I això és una decisió que nosaltres com a Junta,
creiem que no la podem prendre com a Junta. Creiem que és una decisió que s'ha de prendre amb assemblea i heu de votar, hem de votar tots els socis. I aquest és el motiu de l'assemblea. O sigui, explicar la situació i arriba un moment de seguir cap a una direcció o no. D'acord? Doncs passo la paraula a la... Dono la paraula a la Patrícia, que us farà un resum de la proposta de l'Ajuntament. Bé, hola. Vale. Bon dia a tothom, els que hi sou presents i els que esteu a casa. El document de què us parlava el David és un document emès per uns serveis jurídics d'un ajuntament, com és el de Sant Cugat, i jo vaig intentar explicar aquest document en paraules que les puguem entendre tots, d'acord? Perquè al final vosaltres sou els que heu de prendre la decisió, per tant, si hem de votar aquest document, l'hem d'entendre. Jo l'intento explicar i després s'obrirà el torn de paraula per si doncs, només s'ha pogut explicar o hi ha dubtes, d'acord? Perquè potser jo, intentant explicar, genero altres preguntes. Bé, primer de tot, dir-vos d'on partim. D'on partim? Doncs partim de que teníem un consorci entre l'Ajuntament i la Unió que es va constituir el 2017 per part de la Unió, tot correcte i tots conformes, doncs perquè era una via legal que podia ajudar molt a la Unió a tirar endavant tots els projectes i a sostenir un immoble, d'acord, que era una càrrega en segons quins moments. A principis, faig un salt, perquè des del 2017, tot correcte, tot endavant. A principis del 2020, els cossos habilitats de l'Ajuntament, que són bàsicament secretària i interventor i tots els seus equips, és a dir, funcionaris públics, manifesten, i així és, la seva disconformitat en continuar amb el consorci. I, entre d'altres coses, aquestes al·leguen inviabilitat d'aquest consorci, irregularitats en la seva constitució, desequilibri en la sostenibilitat econòmica dels pressupostos de l'Ajuntament. Coses molt tècniques, eh? Per sostenir això, què fan? Ens emeten dos informes que van trigar temps. És a dir, primer van al·legar i davant de les exigències de la Junta Directiva de per què s'al·legaven aquestes coses, volien proves, documents que sostinguessin aquestes al·legacions, emeten a posteriori, important el que dic, dos informes, un econòmic i un jurídic, que emeten aquests mateixos cossos habilitats, és a dir, aquest interventor i aquesta secretària de l'Ajuntament. Aquests dos informes són, ambdós, desfavorables per la continuïtat i persistència d'aquest consorci que teníem constituït des del 2017. Després de moltes reunions, moltes, entre l'Ajuntament i la Unió, s'arriba a la conclusió que per poder canviar aquests dos informes emesos que són vinculants, és a dir, que els polítics queden vinculats en aquests informes, l'única opció que té la Unió és anar per la via judicial, interposar una demanda contenciosa administrativa en contra de l'Ajuntament de Sant Cugat. És a la conclusió que l'equip de Junta Directiva, juntament amb mi, arribem. Des de la Junta Directiva, un cop hem arribat a aquesta conclusió, es valora, d'acord? I es fa una valoració, i la valoració és senzilla. Quines garanties tenim de que aquesta demanda judicial tiri endavant i sigui favorable als nostres interessos? Cap ni una. Perquè en un judici sabem com entrem i quan entrem, però mai sabem com ens sortim i quan ens sortim, sobretot. D'acord? I es valoren altres coses. D'acord? Es valora no només com ens sortim, sinó els anys que això pot comportar a la Unió amb una situació poc favorable, que és la que tenim ara, d'acord? Recordem que, bueno, no us he de recordar res, no teniu seu, o sigui, estem tots una mica descol·locats. Aquest procés judicial estimem que podria ser de més de 5 anys, sense cap garantia. Dit això, els cossos habilitats de l'Ajuntament, Secretaria i Intervenció continuen proposant la dissolució i liquidació del consorci, perquè sembla que és l'única sortida legal, després de diversos estudis i de forçar-los a que s'ho tornessin a mirar, sembla que per ells només hi ha aquesta sortida legal de no continuar amb aquesta figura jurídica, que sembla que els incomoda molt i que fa que es bloquegi absolutament totes les possibles tirades endavant o possibles negociacions amb l'Ajuntament de Sant Cugat.
Perfecte. Dit això, ja sabem on som tots, eh? Anem a la proposta que ens fa aquest Ajuntament. Anem a aquest document meravellós que ens proposa. Ens diuen dissolució i liquidació del Consorci. D'entrada sona fatal, eh? Perquè una dissolució i una liquidació, dius, molt bé, això se'n va a Norris i, vale, sí, és això, eh? Quan anem a dissoldre i liquidar una cosa, el que fem és destruir aquesta cosa. Però de què es tracta aquesta dissolució? Jurídicament, el que anem a fer és, quan dissolem i liquidem aquest consorci, el que anem a fer és a repartir el que hi ha en aquest consorci. Què hi ha en aquest consorci? Un immoble. Un immoble amb tot el que ara ja hi ha dins d'aquest immoble. D'acord? Per tant, el que ens proposa l'Ajuntament és que dissolguem i repartim aquest immoble. D'acord? El repartir és una mica com si vosaltres, segurament tots vosaltres, viviu en un edifici. Doncs aquest edifici, si en lloc de tenir-lo per pisos al principi fos tot l'edifici i estigués ple de pisos, es tractaria que ens repartíssim aquests pisos. Val? Trossets d'aquest edifici, cadascú se'n quedaria un, creant-ne una espècie de comunitat de propietaris i de veïns. D'acord? Això és el que hem de fer amb l'Ajuntament, crear una espècie de comunitat de propietaris. O sigui, anem a fer una divisió horitzontal de l'edifici. Ens anem a repartir parts d'aquest edifici. I amb quina proporció, us podeu preguntar? Doncs bé, és bàsica. I això sí que estava en el... Això havia sigut un acord en la Constitució del Consorci que, en cas de que algun dia s'hagués de dissoldre, ens ho repartiríem en proporció a les inversions i aportacions que cada una de les parts, és a dir, l'Ajuntament i la Unió, havia fet en aquest consorci. Molt bé, doncs ja ho tenim. Anem a posar xifres. Anem a repartir. Què li toca a la Unió? Un 26,39. I a l'Ajuntament, què li correspon? Un 68,73. Ens pot semblar més o menys just, però són les xifres. Vull dir, els números són els números i aquí sí que realment tenim poc a discutir. Hi ha hagut balls de xifres, però el percentatge variava amb poc. I us he de dir que la proposta no ens sortim malparats, d'acord, en el percentatge. Molt bé, ja tenim un percentatge. I molt bé, tinc un percentatge de què? Anem allà. Quina és la proposta que ens fa l'Ajuntament? Doncs mira, que la propietat, la Unió tindria com a propietat l'espai d'entitats que representa la planta 1 i la planta 2 senceres, marcat aquí amb blau fosc, que és l'Ajuntament, i blau claret és la Unió, d'acord? I les parts grogues són les parts comunes. A casa vostra tots teniu, eh? On baixem de l'ascensor, l'ascensor és la part comunitària, doncs funcionaríem idènticament igual. Això representaria que tindríem la part d'entitats, planta 1 i planta 2, i el bar. Això que veieu a la planta baixa, amb blau cel, és el bar, val? En groc és el vestíbul i els lavabos, l'entrada a la sala clave i l'entrada al primer i segon pis, que això seria comú, i a la planta baixa quedaria en propietat de l'Ajuntament la sala clave, els camerinos i el teatre. Si passem a la planta 1, això és la planta primera, amb blau cel, el primer pis són totes les aules de cos, de coral, d'esplai, etc. Són i els despatxos i les oficines. Això és propietat de la Unió, que és el color blau cel, i en blau fosc és el teatre, ¿vale? Perquè el teatre surt a primera planta. I a la planta segona, veieu que tota la planta segona són les més sales, o sigui, en total són 7 aules polivalents, més despatxos, més lavabos, més dutxes, que és tot això, que és tota aquesta part que és blau cel, que queda a propietat de la Unió. I això que veieu aquí, blau fosc, són els camerinos. ¿Vale? Aquesta és la proposta així amb imatges de com quedaria la repartició. Bé, ho heu vist gràficament, jo us he intentat explicar, d'acord? Doncs l'Ajuntament es queda aquestes altres parts. En aquesta distribució que es vol fer amb la proposta que fa l'Ajuntament, no oblidem que el percentatge de participació, d'acord, que és aquest 26 i poc que ens toca, implica també l'obligació de sufragar les despeses que es generaran en aquest immoble. Perquè, clar, és molt bonic repartir, però no només repartim les coses bones, també repartirem les despeses, d'acord? I penseu que clar, és un gran edifici el que us ha quedat, d'acord? Molt bé, dit això, ja ens hem fet el repartiment.
Com que m'agrada ser positiva, us vull explicar la part positiva d'aquest repartiment i de la propietat dels diferents espais. I ho faig des d'un punt de vista molt jurídic. Del repartiment proposat, la Unió tindrà els espais en propietat de despatxos, sales, que li permetran continuar amb la seva activitat habitual. No oblidem això. La nostra finalitat màxima és poder continuar amb aquesta activitat, d'acord? Amb que tots els socis pugueu fer allò que us vingui de gust dins la vostra entitat. Però si us heu fixat, també us he dit que ens quedàvem en aquest repartiment al bar. I algú li pot semblar, doncs, a dir, bueno, quin interès té la Unió en quedar-se a aquest bar? Doncs, per què ho englobo jo dins d'una part positiva? Bàsicament perquè ens permetrà treure rendiments per l'explotació d'un espai i això ajudarà a sufragar despeses per pagar edificis, per pagar treballadors, pel que sigui necessaris. És a dir, el fet de tenir, poder arrendar o explotar directament el que més ens convingui, algo que pot reportar diners, és la part més positiva. És a dir, això, des d'un punt de vista econòmic, permetrà la perdurabilitat de l'entitat a nivell de despeses. Val? En la negociació que s'està duent a terme, perquè algú s'ho pot estar preguntant per la dissolució, des de la Unió s'ha estat buscant la manera de poder tenir accés a ús, a espais que no ens han tocat, no? Que no s'han repartit, com podria ser la sala Claver o el teatre. Doncs aquesta negociació l'hem estat mirant, hem mirat moltes figures jurídiques, d'acord, per aviam si es podia fer, per exemple, un ús de fruit a 30 anys per l'ús de la sala Claver. Però tot això, hi ha unes lleis administratives, que és la llei de contractació pública, la llei d'usos, que no ens ho permeten, d'acord? Llavors, només ens queda una sola via, que seria la de convenis. I aquests, arribar a convenis amb l'Ajuntament, és la part que actualment s'està negociant. Per què? Doncs perquè aquests convenis, a més, queden limitats a un màxim de 4 anys. Vull dir, no podem fer convenis a 30 anys perquè la llei de l'administració pública tampoc ens ho permet. Seguim estant limitats. L'objectiu és poder fer un ús de la sala Claver de manera bastant estable i l'ús del teatre l'estem plantejant més des d'un a dies concrets per necessitats concretes, d'acord? Però que sapigueu que seria via conveni, no via propietat, via conveni per ús d'espais, que serien en aquest cas propietat de l'Ajuntament. Per últim, algú també es pot estar preguntant, en el Consorci es contemplava no només un repartiment de l'immoble, sinó una gestió compartida d'aquests espais. Bé, doncs, en aquest document de dissolució i proposta que ens fa l'Ajuntament, la gestió no hi entra, perquè la gestió no es pot repartir, no és un bé tangible, no podem tocar-ho. I, per tant, no hi ha cap figura legal que ens permeti repartir aquesta gestió a llarg temps o almenys a mig termini. La via que estem negociant i dir-vos que l'Ajuntament té gran predisposició, que ha passat un primer esborrall i que crec que anem ben encaminats, però seria igualment via conveni. I tornem a estar una mica en el mateix. Els convenis poden ser de 4 anys màxim. I en el tema de gestió hauria de ser un any, un any, un any, un any. Sempre un any prorrogable fins a un màxim de 4 anys que es podria tornar a negociar. D'acord? L'administració a dia d'avui no se'ls hi permet lligar-se a més amb entitats privades com és la nostra. En conclusió, la situació i la proposta que ens fa actualment l'Ajuntament és proposta de dissolució i liquidació del Consorci, divisió horitzontal de la propietat, repartiment d'espais, negociació de l'ús d'espais concrets com la sala Claver a través de convenis, negociació d'un conveni de gestió i retorn immediat de l'activitat a la Unió, ocupació legal del nou edifici. Què passa si no hi ha acord? Quina és la meva conclusió si no hi ha acord? Interposar una demanda contenciosa administrativa en contra de l'Ajuntament de Sant Cugat, desacord en la dissolució i liquidació del Consorci, ens podem oposar a aquesta dissolució i liquidació, però ja us avanço que l'Ajuntament ho pot fer de manera unilateral. Què vull dir? Doncs que si li dóna la gana, arriba a l'acord i ho fa sense tenir la nostra aprovació. Per què? Doncs perquè té majoria en el Consorci. I impossibilitat de retorn de l'activitat fins a una resolució judicial. D'acord? És a dir, evidentment, si ens encarem amb l'Ajuntament a nivell judicial,
els òrgans habilitats no ens donaran mai una autorització per entrar perquè tampoc queda clar com serien els repartiments ni quina part seria la nostra i ells no ens podrien adjudicar. Val? Finalment, i aquesta ja és una aportació que us faig, jo crec que porto amb vosaltres la primera vegada que la Marta em va venir a veure, jo crec que era el 2010. Val? Pels que no ho sapigueu, soc l'advocada de la Federació d'Ateneus. Crec que és l'entitat amb qui més colze a colze he treballat i he empatitzat, cosa que els advocats no hauríem de fer, d'acord? Com a professional, molts de vosaltres ho sabeu, no deixa molt que desitjar que jo empatitzi amb vosaltres, però ho he patit en primera línia perquè si la Junta Directiva ha fet 1.000 reunions, jo crec que n'he fet 900, d'acord? I ens n'hem trobat de tots colors, ens hem enfadat molt, ens hem sentit molt impotents, però al final dir-vos que aquest repartiment i principis d'acord de convenis ha estat un camí molt llarg, ple de forats i de desgast per part de la Junta Directiva de l'entitat, molt de desgast, han sigut molt valents. Qualsevol dubte que algú pugui tenir de la feina que s'ha fet fins arribar aquí, no dubteu que hi ha hagut hores de negociació amb l'Ajuntament i amb tots els cossos habilitats d'aquest. Ningú mai ha donat un braç a torça, no hem donat res per fet. La Junta Directiva ha prioritzat sempre recuperar aquests espais que hi eren vostres, recuperar la vostra entitat i a la vegada poder tenir diners per poder continuar amb aquestes activitats i al final doncs, poder complir les finalitats que té l'entitat, que sou una entitat sense ànim de lucre gran, amb molts projectes i jo crec que amb molt futur per endavant. Ara us toca decidir als socis que sou els legitimats i teniu l'última paraula. Jo, com a advocada, només us puc dir que blanc o negre a vegades no són la solució i que sempre cal buscar punts intermitjos i que si us queda un mal regust de boca quan hagueu pres ja una decisió, vol dir que heu encertat, perquè en una negociació mai ningú ha de quedar satisfet, perquè una negociació és rebre i donar. Ara la decisió està en els vostres vots. Força Unió i endavant. Gràcies. I espero haver-me explicat una miqueta del que representa tot això que ens està plantejant l'Ajuntament. Gràcies. Bé, aquesta és la... Vamos, és impossible que jo o qualsevol dels que estem a la Junta ho hagués explicat millor. Com a resum, ara passarem, us donarem la paraula. Està clar, no? O sigui, la qüestió és o acceptem la proposta amb tot el mal al cor que ens fa i amb tot el desgast i tot el cabreig i tota la sensació que tenim de que ens han estat prenent el pèl durant uns quants anys. Els que hi ha ara, els que hi havia abans i els que estan per venir, també, diguem-ne. Vale? O això, o si ens tanquem en banda i us assegurem que fins al dia d'avui nosaltres ens hem tancat en banda, hem amenaçat, hem anat al síndic de greuges de Sant Cugat, hem anat al síndic de greuges de Catalunya, hem anat a veure diversos advocats, no de la Federació, sinó de la Generalitat. Vull dir, jo crec que ens hem mogut i hem lluitat fins, bueno, fins aquí. Val? El que és no acceptar la proposta de l'Ajuntament és incert. No podem saber què passarà. Bueno, sí, el que sabem que passarà és que no entrarem a l'Unió i que si posem una demanda estarem 3, 4 o 5 anys en processos de demanda, amb desgast econòmic i moral i tot. Vale? Aquesta és la situació. D'acord? Nosaltres, com a Junta, hi ha hagut dimissions a Junta, hi ha hagut debat a Junta, hi ha hagut diverses opinions a Junta, vale? Hi ha hagut posicions de molt cabreig, que som una Junta, cadascú som persones i cadascú assumim i pensem i decidim tal, no? Però com a Junta hem acordat demanar-vos l'aprovació d'aquesta proposta de l'Ajuntament senzillament per una qüestió de responsabilitat, per garantir la continuïtat de l'entitat i senzillament perquè no acceptar la proposta vol dir possiblement, no sé si la desaparició, però sí la desmembració i dissolució de l'entitat a curt i mig termini. D'acord? Volia dir-vos
amb independència, ara faig una mica de míting, eh? Amb independència del que voteu i votem, portem, els que estem aquí, portem molts anys treballant. Hi ha alguns dels que estem aquí que haguessin plegat i dimitit ja fa bastant temps, i si segueixen a la Junta és absolutament per responsabilitat i per solidaritat i per generositat, d'acord? Els que estem aquí, bueno, no cal que digui que no cobrem ni un duro, només fem que gastar, perdre temps, o sigui, dedicar temps i salut per dedicar a que la Unió funcioni. Us demanem, ja aprofito l'assemblea, us demanem que donem reforços, que els que tingueu ganes o tingueu coses a dir o coses a fer o tingueu ganes de participar i de col·laborar, doncs tots sereu ben rebuts i sobretot ben rebudes, perquè jo estic veient que aquí a la sala hi ha com un 70-80% de dones i aquí dalt a la Junta ja som un 70-80% d'homes. O sigui que, sisplau, dones cap aquí, que teniu molt a dir i molt a opinar. D'acord? Doncs passem, ara demanem la paraula, jo suposo que hi haurà diverses intervencions. Proposo primer donar paraula als presencials i quan acabem de, quan tothom que hagi volgut parlar ho hagi fet, donem la paraula als que estiguin connectats a casa. Val, Carme. Jo, com a membre de la secció de teatre Fila Zero, he interpretat que el teatre ni l'ensumarem. És a dir, l'Ajuntament ens deixarà, quan ho demanem i si els hi va bé, la sala Clavé per fer teatre. Però el teatre no el trepitjarem. És així? Hola, sí, no, no és així. A veure, la propietat és una cosa i l'ús és una altra. O sigui, nosaltres serem propietaris del bar, del primer pis i del segon pis. Ser propietari vol dir que si vols el bar el pots llogar amb un o amb un altre i aquell lloguer te'l quedes. Vale? Si volem, les aules, les sales, les aules de cos i tal, els matins que no utilitzem ho podem llogar a una escola de dansa. O sigui, ser propietari vol dir que és teu i tu ho pots llogar i ho llogues i això és un ingrés per tu. Val? La sala Clavé no és nostra, no la podem llogar. No podem agafar i llogar-la i quedar-nos uns ingressos perquè no és nostra. Amb el conveni que ha explicat la Patrícia, vale? Nosaltres volíem garantir a l'ús... O sigui, anem a veure. L'Ajuntament en cap moment ha dit que les seccions no podran fer la seva activitat a la Unió. El que està dient l'Ajuntament és que la propietat de l'edifici s'ha de repartir en funció de les xifres, dels números. Vale? Què vol dir això? Per exemple, hi ha molt debat a Fila Zero, el teatre, no? I l'assaig. Fila Zero, els assajos els podrà fer a la sala Clavé, que la sala Clavé és una sala que té un escenari petitet, una tarima, els podria fer allà. De fet, nosaltres ja, a principi de tot, ja teníem, quan estàvem a la Unió, abans d'anar a la Casa de Cultura, teníem una graella de sales. I teníem, doncs, els dilluns, cada secció anava a cada sala. Aquesta graella la mantenim. I els dies que Fila Zero hagi d'assajar, assajarà a la sala Clavé. O tallers de teatre, que el dia que té quatre grups simultanis, doncs tres grups estaran a les aules del primer pis, segon pis, i un grup a la sala Clavé. Bastoners assajaran a la sala Clavé. Els balls dels diumenges es faran a la sala Clavé. Vale? Què vol dir això? El que no hem aconseguit és que això estigui garantit per 30 anys, que és el que volíem. Vale? Primer parlo de la sala Clavé, sí. O sigui, nosaltres volem, vull que em firmis que els bastoners utilitzaran la sala Clavé durant 30 anys. I el que ens diu l'Ajuntament diu, no, durant 30 anys no podem garantir-ho. Ho podrem garantir per 4 anys. Val? Llavors, nosaltres utilitzarem, o sigui, les seccions faran l'activitat a la sala Clavé, al teatre, ara us explico la part del teatre, és diferent. Eh? O sigui, l'horari d'assaig de les seccions, per exemple, la coral assajarà a la sala de la coral. Vale? Però sí que és cert que la sala Clavé, per exemple, els bastoners han d'assajar a la sala Clavé per una qüestió, doncs, que per això el paviment que vam posar és de ciment i no és de fusta. No? Els balls de diumenge s'han de fer a la sala Clavé, doncs, perquè per lògica s'han de fer allà. I això l'Ajuntament està d'acord. Sí, és així, sí. No serà nostre, serà un conveni d'ús. Signarem un conveni de que els diumenges farem ball. Els dimecres de 8 a 10, no sé, ara m'ho invento, hi haurà bastoners i tal. Nosaltres el que estàvem buscant era aquest
conveni, aquest acord, que es fos per 30 anys o per 50. Això és el que... O sigui, quan l'Ajuntament ens va dir dissoldre el consorci, va dir dissoldrem el consorci, però veurem aquesta garantia. I, bueno, ens passa que els ajuntaments no poden signar convenis ni sessions d'ús ni gestió més enllà de 4 anys. Vale? El que haurem de fer és cada 4 anys renovar aquest conveni. Us faig només un comentari. El Club Esportiu Sant Cugat de Futbol entrena al camp de futbol municipal. Vale? I cada any renoven el conveni. O sigui, aquesta situació no és nova, diguem-ne. Vale? O sigui, l'Ajuntament no farà fora el Club de Futbol de Sant Cugat del camp de futbol de Sant Cugat. Vale? Però la propietat del camp de futbol és de l'Ajuntament de Sant Cugat, no és del club. Vale? Això, més o menys, és un símil. Vale? La sala clave és de l'Ajuntament, vale? I nosaltres utilitzarem la sala clave pels assajos de les seccions. Vale? Ara bé, doncs els dissabtes o els dies que nosaltres, com a seccions, no tinguem activitat, l'Ajuntament allà hi farà les seves programacions o ho cedirà per altres entitats del poble, que també, aquest és el pacte, no ens oblidem, que també quan vam signar l'acord del conveni era perquè l'edifici és de la Unió compartit amb l'Ajuntament perquè en gaudeixi tota la ciutadania. Vale? Vaig al teatre. L'acord del teatre, amb xifres, més o menys, que tot això que us estic explicant ara és la part que hem d'acabar de tancar. Amb xifres, si el dia té 365 dies, l'any, més o menys estem parlant de que nosaltres com a Unió tinguem a l'ús entre 120 i 150 dies a l'any. Quasi, bueno, entre un 30-40% de dies de l'any per fer l'activitat de les seccions. Que si sumes les setmanes, o sigui, això no és inventat, això és, doncs, tenim la graella, tenim els horaris d'assajos de bastoners, tenim els horaris d'assajos de tallers de teatre. Sumant tots aquests assajos surten 120 dies a l'any. Vale? Aquests 120 dies a l'any són els que nosaltres utilitzarem la sala clave. I la resta l'Ajuntament programarà. Vale? Al teatre estem parlant d'aproximadament entre 50 i 60 dies a l'any per nosaltres. És el mateix. Vale? Per les funcions de fila zero, pels concerts de coral, per les mostres de tallers de teatre, totes aquelles coses, els balls, per exemple, doncs, jo què sé, el ball de Nadal, el ball de Sant Antoni, o sigui, els balls dels dies assenyalats, en comptes de fer-los a la sala clave, doncs els farem al teatre. Vale? Calla, això potser són 5 dies a l'any, que són balls, els balls de gala, quan la secció de ball hi havia 4 o 5, que són el de cap d'any, etcètera, etcètera. No? Llavors, en el que estem negociant és aproximadament, així en números rodons, 50 dies a l'any que el teatre serà nostre, per nosaltres, vale? Per fer les funcions amb les setmanes d'assajos, de teatre, fila zero, etcètera, etcètera, etcètera. Per tant, aquesta negociació que us ha explicat la Patrícia d'un projecte de la gestió i l'ús, vale? Engloba això, doncs aproximadament 120-150 dies a l'any de la sala clave i aproximadament 50 dies de l'ús del teatre, que són nostres. Ara, no per tota la vida, ni per 30 anys ni per 50 anys com volíem. Això cada 4 anys ho haurem de renovar. D'acord? Jo no sé si ho heu dit, però les despeses de tot l'edifici que seran en proporció a la propietat de cada un dels grups. I perquè això, o sigui, el que sigui de la Unió, les despeses de la propietat de la Unió és a càrrec d'ell i al revés. Però hi ha alguns espais que siguin dels dos, llavors serà 50-50 o com més o menys, sí? No, ja ho explico jo. Sí, aquest 26%, o sigui, a casa nostra, no? Les despeses de llum i gas i neteja de casa nostra ens les paguem nosaltres, diguem cadascú, saps? O sigui, aquí hi ha hagut una gran discussió. A veure, o sigui, això que ara veiem uns números, o sigui, hem arribat a calcular què val un metro quadrat de teatre i què val un metro quadrat de lavabo i què val un metro quadrat d'oficina i un metro quadrat de bar. No és el mateix construir-lo que netejar-lo, que escalfar-lo i que mantenir-lo. Vale? O sigui, aquest número final del 26, aquí hi ha unes reunions
llarguíssimes, bueno, és que, bueno, matemàtiques, arquitectòniques, d'enginyers, de tot. Llavors, sí que és cert que nosaltres, amb el Santi i el tresorer, o sigui, la nostra preocupació era, escolta'm, i com ho pagarem això nosaltres, saps? Per això ens hem quedat al bar, perquè els ingressos del bar ens serviran per pagar la neteja i la llum de casa nostra. És a dir, a nosaltres com a Unió ens tocarà pagar les despeses de telèfon, de llum i de calefacció i de neteja dels espais que ens pertoquen a nosaltres. Vale? I pagarem el 26% dels espais comuns. Per exemple, la façana. Hi ha molts vidres a la façana, s'han de rentar els vidres. Pues al cap de l'any s'ha fet un estudi de quant costarà netejar i escalfar i mantenir i el conserge i la llum i l'aigua i el gas del telèfon. Vale? I de tots aquests gastos, qui paga el seu perquè és casa teva i quina part és comú. I de la part comunitària nosaltres pagarem el percentatge, que és aquest 26%. Vale? Allà. Quan? Allà. Bueno, vale. Estàs aquí, no? Ah, vale, no et veia. Vale. Bé, en primer lloc, el que volia és felicitar a la Junta i agrair-li tot aquest esforç que heu fet durant tots aquests anys. Ha estat un via crucis, realment, enfrontats, com dèieu, amb un exèrcit de funcionaris. Jo crec que al final heu defensat la dignitat de l'entitat i penso que tot el col·lectiu de socis i sòcies us hem d'estar agraïts. A veure, jo crec que aquesta solució que es planteja, crec que al final és la més viable, no?, per garantir el futur de l'entitat. Personalment crec que és la millor. El que passa que em genera alguns dubtes, no? Per exemple, doncs, els ingressos que veiem són molt limitats de l'entitat, no? En els dos últims anys, evidentment aquest any ha sigut un any excepcional, però també l'any 19, doncs, els ingressos són justets. Per altra banda, la despesa de personal se'n va entre el 50 i el 60% dels ingressos. Vol dir que queda poc marge per tal d'assumir les despeses que pot tenir aquesta nova etapa, no? Una etapa en què per un costat serem propietaris d'una part i per tant hem d'assumir els costos de manteniment del que representa tot això. Però per l'altre també, a veure, hi ha una sèrie d'espais que no seran nostres, que els utilitzarem, i jo no sé quines despeses generarà això també, no?, d'alguna manera. Si són 120 dies que s'utilitzarà la sala Clavé, què ens tocarà pagar d'això o del teatre, etc. I què més? Per altra banda, jo no sé si això generarà tot aquest canvi de plantejament de l'entitat i aquesta constitució de la comunitat de propietaris generarà unes despeses com són plusvalues, com són etc, coses que no sé fins a quin punt doncs això ho pot afrontar l'entitat, no? Aquest seria les preguntes que volia fer-vos i novament doncs gràcies per la feina. Gràcies a tu. Sobre... És evident, que nosaltres ens plantejàvem... Bueno, o sigui, un dels reptes és que tot això sigui sostenible, no? I que no ens torni a passar d'aquí 50 anys o 10 o 20 que no podem pagar les despeses i entrem en quiebra, no? D'aquí la importància de l'acord de que el bar sigui nostre i això ens garanteix uns ingressos que aquests ingressos hem calculat que ens garanteix pagar el que són subministres, no? O sigui, llum, neteja, o sigui, les despeses bàsiques, les despeses, doncs això, subministraments i neteja, etc. Aquí hem d'entrar, això té molt recorregut, quan dius que si utilitzar el teatre ens costarà diners i utilitzarà la sala Clavé ens costarà diners. Això ho estem negociant. Ens costarà diners, jo suposo que la tendència que tenim amb la negociació és que ens costi diners amb espècies. És a dir, nosaltres volem utilitzar el teatre, però l'Ajuntament també voldrà utilitzar les nostres sales. O sigui, les nostres sales, les nostres aules,
els de matins o els horaris que no utilitzem les seccions, l'Ajuntament també ens llogarà, ens demanarà utilitzar aquestes sales. Llavors, aquest conveni, hi ha un apartat de compensació d'espais. ¿Vale? La intenció és arribar a quadrar-ho de manera que, si nosaltres podem utilitzar la sala Clavé 150 dies a l'any, doncs, l'Ajuntament pugui utilitzar l'aula de cos del segon pis 20 dies a l'any, o 30, a canvi, diguem-ne. Llavors, la idea és que aquesta era la filosofia del Consorci, un edifici compartit. ¿Vale? O sigui, jo m'agradaria que tots recordéssim, quan vam aprovar el Consorci, era no un edifici nostre, era un edifici compartit entre la Unió, l'Ajuntament i la ciutadania. Per tant, a la Unió, nosaltres, igual que demanem utilitzar el teatre i demanem utilitzar la sala Clavé, l'Ajuntament ens demanarà utilitzar alguns dels nostres espais. La idea, diguem-ne, l'objectiu que tenim és que això no sigui una transacció econòmica, saps? Vull dir, tu, jo et pago ara 30 euros d'una sala i tu me'n deus 150 de l'altra. És arribar a un conveni de que, doncs, mira, doncs ens intercanviem sales i al final tots quedem en pau. Vale? No sé si m'he explicat. I la segona part era del tema... Ah, sí. A veure, nosaltres l'esperança que tenim, esperança, i jo crec que és bastant certa, és que quan tornem a la Unió l'activitat pujarà, pujarà el nombre de socis, tots ens trobarem a casa i les possibilitats d'ingressos, d'augmentar els ingressos, jo crec que seran reals. Podrem buscar sponsors, podrem buscar patrocinadors. A més a més, amb l'Ajuntament, tenim la possibilitat d'un conveni de que l'Ajuntament ens pagui per organitzar coses, diguem-ne. Vale? Bueno, crec que som molt conscients de que entrar en un edifici propietat té moltes despeses i crec que som prou conscients com per acotar molt els números. Vale? Sí, espera. No. Jo la pregunta que has fet, i com a tesorer penso que el futur de la Unió no és dependre de l'Ajuntament de convenis. Aquests convenis es poden trencar o no. I penso que una entitat ha de ser autosuficient en els seus ingressos. I això, per mi, és evident, no? I el futur de la Unió penso que és recuperar els 22% de socis que hem perdut i incrementar la base dels socis. I això és el futur de la Unió. O sigui, si tenen 500 socis i portem 4 o 10 anys i no arriben a 1.000 socis, penso que anem malament. I penso que és una etapa molt bona per la Unió a fer una oferta als socis que poden fer una activitat. I penso que per mi el futur és els convenis, aquestes coses. Igual hi ha un govern de marró, demà hi ha el groc i els convenis es trenquen, no hi ha subvenció i arriben, no? I ser, autosuficient és com un banc, no? Els bancs, la base és incrementar els clients, no? I això és el futur de la Unió, és incrementar els socis. I tenen aquesta oportunitat ara, en la nova seu, de fer una oferta molt bona per recuperar i incrementar socis. Quedava un tema pendent que he comentat, que és el de la plusvalua. Sí, la plusvalua. Això és un altre element a negociar. A veure, l'Ajuntament, és evident que nosaltres, una de les coses que vam dir és que és impossible que nosaltres paguem una plusvalua d'una obra nova. Em sembla que estàvem... és igual, estàvem parlant de que ens tocaria pagar 200.000 euros. Això és inviable i això des del primer moment els vam dir a l'Ajuntament. Si a sobre que dissolem el Consorci, que tal, no sé, a sobre hem de pagar aquests impostos, no? En aquesta línia l'Ajuntament diu que els paguen ells, vale? I ja veurem després com a la liquidació del Consorci com queda, no? Però nosaltres no la pagarem. Hi ha una via, que bueno, aquí tinc la Patrícia, que és una via complicada, que de fet l'Ajuntament també ens va proposar, és que l'entitat, la Unió, sigui una entitat d'interès general. Ho dic bé? Una entitat d'utilitat pública. Vale? Les entitats d'utilitat pública no paguen aquesta mena d'impostos. Vale? Llavors, és una
una opció que tenim. Passa que això és un tràmit farragós, llarg, entre 6 mesos i un any, que hem iniciat, diguem-ne, no? Perquè té altres avantatges. Tampoc pagaríem a l'IBI, diguem-ne. Saps què vull? És com l'Església, no? Bueno, l'Església és una entitat d'utilitat pública. Doncs mira, és la mateixa llei, no? Llavors, hem iniciat els tràmits perquè la Unió sigui una entitat d'utilitat pública per estalviar-nos pagar aquests impostos. Vale? Ara bé, no sé què serà primer, si el registre de la propietat, saps? Vull dir, però que és un tema que ha sortit sobre la taula, està parlat i que està clar que nosaltres com a Unió no ho pagarem ni ho podem pagar. Bé, bon dia, en primer lloc. I jo no voldria no repetir-me amb el que s'ha dit en la primera i la segona intervenció, pràcticament, però crec que el deure primer que tenim és felicitar a la Junta per la paciència i per l'eficiència en la gestió. Jo, per edat, soc molt gran i tinc molta experiència en l'administració de coses i d'entitats i crec que és un exemple bastant, jo diria, únic en el país. És a dir, hi ha una cosa que és fonamental, que és respectar les decisions de les juntes respectives, i demano en aquesta junta, jo diria, per unanimitat, un aplaudiment a la junta i sobretot a l'assessor jurídica, a l'assessora jurídica, perquè ha sabut concentrar la substància del que s'havia d'aprovar. I això crec que ens dona eficàcia i eficiència. I com a aportació, perquè sóc un soci novell, per això no he votat fins ara, l'única cosa que crec que haurien de tenir molt en compte els socis és rellençar l'acció de la Unió. És a dir, tots a la una i a fer créixer l'entitat amb potència econòmica, també, si pot ser. Per què? Perquè això és el que ens garanteix el futur. L'Ajuntament durarà, quan diem l'Ajuntament, diem els qui governen l'Ajuntament, són transitoris pràcticament tots. O sigui que jo crec que la nostra força està en que els socis empenyin i fem que les noves generacions es comprometin amb l'entitat. I aquesta és una cosa que jo, perquè tinc molts nets, tinc 15 nets i aquests nets, molts d'ells estan aquí i se'ls ha d'empènyer, se'ls ha d'empènyer. I aquest, el meu missatge només seria aquest. Moltíssimes gràcies. Hola, jo em sumo a aquests socis, em reitero, moltíssimes gràcies a la Junta per tota la gestió i la paciència i el desgast que us ha suposat tot això. O sigui que gràcies. Tinc com 2-3 qüestions, sobretot per la Patrícia, aprofito que hi és, perquè amb tot això de la Unió, perdó, estic encostipat, m'han generat molts dubtes, potser me'n vaig una mica de la Unió. Jo com a soci em sento obligat a votar sí. Com que la menys dolenta, no? Per la Unió. Em sento una mica frustrat, em sento que l'Ajuntament em té agafat pel coll i haig de votar això. Més que res per no perdre la Unió, perquè el risc de votar no, que és el que em ve de gust, votar no i demandar-los, el risc és tan elevat que no el vull assumir, no? O no el volem assumir. Llavors, diverses preguntes. Com que nosaltres ens quedem amb aquest gust amarg, no? I estic d'acord, no? En una negociació hem de cedir, hi ha una pregunta que és què cedeix l'Ajuntament? Perquè jo, al llegir el document que ens proposa l'Ajuntament, no veig grans canvis del que ja ens va comunicar la Junta, del que ens proposava. Llavors, la meva sensació des de fora és que l'Ajuntament no ha cedit massa, per no dir gens. Llavors, la primera pregunta, no? Ja que nosaltres com cedim, què cedeix l'Ajuntament? Això per una banda. Per una altra, el tema dels consorcis. Jo com que no en tinc ni idea de lleis, clar, jo veig, sento, no, si un consorci així, un consorci allà. I penso, tan dolent és un consorci? Quina és la millor opció entre l'administració pública i una entitat privada? Una entitat privada que
no és un banc. Jo no em vull assemblar un banc. Jo formo part de la Unió no perquè és un banc, sinó perquè és una entitat. Crec que són coses, encara que jurídicament, ja et dic, no en tinc ni idea, és una entitat privada, crec que és bastant diferent que un banc. I jo almenys, vamos, jo no vull ser un banc. Per tant, quina és la millor solució? O quina seria la millor solució? O què veiem en altres casos semblants, quina solució jurídica s'aposta, no? Perquè això de com la comunitat horitzontal, la comunitat de veïns, això és, no sé, per mi és nou i em sembla estrany. Potser és molt normal, m'agradaria, si em pots dir, respondre-m'ho. I per últim, ai, m'ha del cap. Ens fem grans. Si et sembla. Mira, et responc. El que ha cedit l'Ajuntament ens pot semblar poc, però realment ha fet una inversió i va fer una aposta cap a la Unió, quan la Unió jurídicament, legalment i econòmicament se'ns podia haver quedat un fons d'aquests buitres a petita escala, però és el que se'ns quedava, perquè ens embargaven. Per tant, aquí ja va haver una aposta per part de l'administració pública i ara t'he de dir que de les primeres negociacions amb els percentatges i la part de propietat que ens podíem quedar a lo que ha resultat, doncs hi ha hagut una cessió. ¿Vale? Hi ha hagut un et dono perquè tu també puguis arribar a l'acord. Perquè també tenien que per part de la junta directiva, depenent amb quin percentatge o quina propietat serien, doncs era difícil venir-ho a explicar aquí i que possiblement llavors la resposta no seria favorable, que tampoc els interessa, vull dir, perquè al final prendre la decisió per part de l'administració pública unilateral de carregar-se un consorci i fer el que els doni la gana, administrativament potser no els hi afecta, però políticament és una hòstia. Però amb la mà oberta, val? Parlen clar. Sí, o sigui, els percentatges eren d'un 16%, hem tancat a un 26% i a nivell de propietat canvia molt la cosa. Val? I la segona pregunta que em feia és el consorci. Mira, jo fa 15 anys que em dedico a entitats sense ànim de lucre. He constituït consorcis, administració i entitats privades per un tubo. Però que fa uns anys es portaven els pantalons acampanats, després van venir els pantalons de pitillo i ara sembla que tornen els acampanats, doncs, sembla que amb l'administració pública anem una mica igual. És a dir, hi ha uns que fan unes lleis i que els sembla magnífic al principi fer un consorci i de cop i volta entren uns altres i diuen, hòstia, no, el consorci és el pitjor que et pot passar i els prohibeixen. Actualment estan prohibits. Val? Per què? Doncs perquè es considera que es beneficia entitats privades molt concretes i no s'està mirant per l'interès general de tot un municipi o de tota una ciutadania. Per això ara es veuen dolents. Jo no et dic que d'aquí 5 anys tornem a la moda i torni la moda dels consorcis, perquè legalment parlant jo crec que és la millor figura jurídica que hi ha entre una administració pública i una privada. Per què? Perquè englobes tot el que és una divisió de patrimoni, val? És a dir, d'immobles, i a més pots realitzar una gestió conjunta d'un patrimoni cultural. Cap figura, no existeix cap altra figura legal que ens permeti això. Per tant, si jo t'hagués de dir, jo segueixo pensant que els consorcis és el més viable, però que el que jo pensi que sóc de l'àmbit de dret privat, en l'àmbit del dret públic, ara mateix no es pot fer. Per tant, ens hem d'adequar també a les normes i a com funciona, no? No et puc dir res més. La resposta seria, per mi seria la millor figura. Com que no hem pogut, no pot ser, hem de buscar alternatives legals. I la tercera que m'he recordat. També me'n vaig una mica de la Unió, però és un tema que em preocupa, perquè jo, per exemple, ni sabia que existien ni la secretària, aquestes figures, no? La secretària d'interventor, que entenc que són fonamentals, no? Fonamentals, doncs, que vigilin, que aquells diners són diners de tothom, de tota la ciutadania, que no es faci malversació, etcètera, etcètera. Clar, a mi m'han vingut per altres vies que aquestes figures, que sí que són relativament noves, estan paralitzant altres activitats. Jo, clar, vull que es compleixi la llei. Bueno, la llei entenc que és la llei quan afavoreix a la ciutadania, no? Evidentment, però quan s'utilitza la llei per paralitzar i, com estem veient, que es judicialitza la política constantment, a mi això em fa molta por. Jo tinc una pregunta molt, molt concreta. Què passa si ara a l'Ajuntament de Sant Cugat, que està paralitzat, no només amb la Unió, amb altres projectes que afecten a la ciutadania de Sant Cugat,
Com podem fiscalitzar aquestes figures? Com les podem fer fora? Com les podem controlar a elles? No sé ni com es diuen ni no sé qui són, però el secretari i la intervenció, com les podem controlar perquè són un perill si constantment estan paralitzant partides, diners que són de tothom i que aquests diners al final han d'arribar a la ciutadania, no? Jo et contesto la part legal, el David, la part emocional. La part legal, mira, els últims 4 anys la llei de contractació pública ha canviat molt, s'ha dotat de molta més força a interventors i secretaris, perquè abans decidien potser més els polítics i els polítics doncs, fan molt bé la seva feina, però a vegades es posaven en alguns circs que era difícil sortir-ne i econòmicament acabava afectant en els municipis. Recordareu fa uns anys que hi havia municipis que es declaraven en fallida. Us en recordeu que els intervenien? Va sonar durant un temps que hi havia municipis que eren intervinguts doncs perquè s'havia gestionat malament. Llavors, què fa la llei estatal, perquè tota aquesta gent depèn de la llei estatal, el que fa és dota de més força i més és una força vinculant. El que diuen ells, en principi, és vinculant i els polítics ho han d'acatar. Tu em preguntes què podem fer per anar quan no estem d'acord? Doncs, evidentment, se'ls poden impugnar aquests informes i es pot posar una demanda en contra d'aquestes figures o de l'Ajuntament. Més que contra les figures no podem anar, d'acord? Es pot posar una demanda, que és l'opció que teníem nosaltres, perquè tot això es basa en 2 informes i l'opció era demandar. El problema és que les demandes entres en un bucle. No et sento, perdona. Com a ciutadà, jo o la ciutadania en general, quins instruments hi han? Demanda judicial, però clar, és que no en tinc ni idea. Me'n vaig a Rubí, a la fiscalia i tal. No, has de fer un advocat i has de posar una demanda judicial perquè hi ha interessos personals que es veuen afectats per les decisions que han pres aquests cossos. Però això és una indefensió absoluta cap al ciutadà, perquè en una situació de bloqueig, com és el cas de... Mira, no me'n vull anar, si vols un dia en parlem llargament, però... Clar, potser jo no tinc els diners ni els recursos per anar a agafar un advocat i posar la demanda. Sí, sí. Com a moderador, anava a dir que em sembla que ens estem desviant una miqueta del tema. És apassionant, però encara tenim preguntes online per fer. I... Perdó, em deixes? Bueno, va. També, la meva opinió personal és que hem tingut molt mala sort, perquè el que va passar és que l'any 2017 es van jubilar el secretari i l'interventor de l'Ajuntament. Vam aprovar el consorci el 2015, el 2017 es constitueix el consorci i es jubila el senyor secretari i el senyor interventor, que són cossos habilitats que són com jutges, són jutges. Tu, contra un jutge què pots fer? Doncs contra aquests senyors són com jutges i els nomena el govern de l'Estat. ¿Vale? I aquests senyors estan als ajuntaments per controlar tot el que hem fet malament o han fet malament totes les generacions anteriors. O sigui, aquestes lleis tan xungues que hi ha ara que perjudiquen, jo crec, la ciutadania i donen més poder a aquests jutges, és perquè anteriorment, com diu la Patrícia, s'ha fet les coses molt mal fetes en alguns casos. I estem en un país que fem les coses malament, ve un, canvia la llei i ara el poder se'ls dona a aquests senyors que ni viuen a Sant Cugat i els hi és igual la Unió i els hi és igual tot. Miren números i miren la llei. ¿Vale? En la meva opinió, coincidència o no coincidència? Jo crec que no és tanta coincidència. O sigui, l'any 2017 s'activa la nova llei i el senyor secretari i l'interventor diuen, senyors, jo em jubilo i que us gestioni el que vingui darrere. El que ha vingut darrere són una secretària nova i un interventor nou que diuen, jo no em menjaré la merda, amb perdó, de tot el que s'ha fet abans. Per tant, no deixo passar ni una. I aquí estem, per això, perquè no deixo passar ni una. Aquests senyors van fer malament això, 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 això i això. ¿Vale? Nosaltres dèiem, si s'ha fet malament coses, arreglem-les. No, s'ha fet malament i prou. Cortar por lo sano. Ja està. Aquesta és la meva opinió. Hola de nou. Em sumo al que s'ha dit anteriorment sobre la feina que heu fet. Moltíssimes gràcies per la que heu fet, perquè no es pot pagar amb diners els disgustos i tot el que us heu hagut d'empassar. A veure, primer de tot, actualment la titularitat de l'edifici, qui la té? És que si feu més preguntes us enfadareu molt.
L'any 2017, per activar el consorci i perquè l'Ajuntament fes obres, o sigui, l'Ajuntament, és lògic també, no pot fer obres amb una finca privada. Llavors, l'any 2017, assessorat per l'interventor que hi havia llavors, el secretari que hi havia llavors, el gabinet jurídic que era Roca Junyent que hi havia llavors, els nostres serveis, tots, la Unió va cedir el terreny al consorci. Ara mateix, el terreny de la Unió és del consorci. No és ni de l'Ajuntament ni de la Unió, és del consorci. Vale? I l'edifici que hi ha sobre del terreny és de l'Ajuntament. I l'Ajuntament diu, l'edifici és meu, el consorci també és meu. Aquesta és la situació. I l'única forma de desencallar això és que l'edifici i la finca s'ajunti en aquesta comunitat de propietaris. Aquesta és la proposta de l'Ajuntament. Molt bé. Segona cosa, a veure, hem parlat molt de que aquí hi ha dues opcions. La primera opció és acceptar, baixar-nos els pantalons d'aquesta manera podem tornar a l'activitat, però bàsicament, bueno, diguem l'edifici que era una mica l'ànima de la Unió ja no és de la Unió, bueno, és un quart des de la Unió. I a partir d'aquí, doncs, bueno, estem bastant en mans, a partir d'ara i endavant, estem en mans de l'Ajuntament. El tema és, jo no sé fins a quin punt, hi ha l'amenaça de que l'Ajuntament en qualsevol moment pot agafar, pot trencar la baralla i aquí s'ha acabat el broc i que fan ells el que volen. Però potser no sé si som conscients de la força que tenim, perquè a la fi la Unió és una entitat cultural de Sant Cugat de tota la vida qualsevol ajuntament té pànic a la força social del poble, m'explico? I dels seus ciutadans. Per tant, jo no crec que en cap cas l'Ajuntament arribi a trencar-ho tot i de forma unilateral i carregar-s'ho, perquè les implicacions a nivell social al municipi poden ser molt importants. Més segur que la Unió té relacions amb la resta del teixit associatiu de Sant Cugat i ha arribat a un punt de conflicte absolut, es pot muntar un bon sidral. O sigui, jo crec que aquí tenim segurament, crec jo, que tenim molta més força de la que ens pensem davant de l'Ajuntament, tot i que ells legalment i econòmicament tinguin la paella pel mànec. Vale? Dic perquè a l'hora de valorar si realment hem d'acabar sacrificant tot això i quedant-nos en mans de l'Ajuntament, abans de prendre aquesta decisió potser hauríem de valorar fins a quin punt no ens hauríem de plantejar, escolta tu, no ens baixem els pantalons directament. Juguem-nos-la i anem a veure si intentem aconseguir d'alguna manera mantenir el patrimoni que és la Unió, que és l'edifici. Al cap i la fi, pel que tinc entès, el Consorci del 17, les condicions del Consorci eren molt favorables per la Unió. I tot això s'està perdent. M'explico? Bàsicament és això. I una última cosa. Si al final, que segurament arribarem aprovant això, això es dona, el que jo crec que s'hauria de fer és, en un ajuntament que té un pressupost anual de vora 150 milions d'euros, que ens doni 12.000 euros a l'any, sincerament, és molt vergonyós. Quan m'he assabentat dels 12.000 euros m'he sentit bastant indignat. Amb 150 milions d'euros que ens diguin 12.000 euros a la Unió, no sé, potser hi ha un tema legal, no sé com funciona això, però em sembla que això és molt ridícul. I crec que aquí potser també es podria intentar fer alguna cosa. Mira, et contesto breu, eh? El hacke en l'Ajuntament ja el vam fer. Políticament podem fer molts hackers, però ja us he dit, hem de separar el que són els polítics dels que són els cossos habilitats. Per molta força que tingui la Unió a nivell social, a nivell que pugui afectar políticament, l'Ajuntament, jo us diria que els polítics els hem tingut, no de cara, però sí al costat. ¿Vale? El problema el tenim amb els cossos habilitats, que són, o sigui, els seus informes són vinculants i a partir d'aquí ja els hi hem plantejat hackers, eh? O sigui, els hi hem fet. Hem fet teatre, hem fet tot el que estava a les nostres mans. Aixecar-nos, anar-nos-en, manifestar, queixar-nos, reivindicar que la liaríem, que sortiríem als mitjans. I ja es va fer una, no? Al principi es va fer una mica de moguda a mitjans de comunicació,
però els polítics al final estan igual de lligats que nosaltres, perquè hi ha uns cossos habilitats que són els que tenen l'última paraula. Per tant, l'única via de queixa amb força és la via judicial. Per això us he dit al principi que és l'única alternativa que hi ha. En quant a la subvenció, imploreu, perquè estem a totes les entitats estem igual. A veure, ara també deixa'm posar cullerada. Actualment, per desgràcia, el govern que tenim en aquesta ciutat té més por de la secretària que de la ciutadania. Així de clar. A més, mirant-me els ulls a l'alcaldessa, diu, ja podeu fer el que vulgueu, però jo no me'n vaig a la presó. Si l'alcaldessa o l'equip de govern incompleix els informes que emeten la secretària interventor, estan cometent un delicte. La decisió que han pres els polítics d'aquest govern, no els estic defensant i seré jo qui els defensi, eh? Ells han decidit, en comptes de fer política i posar-se al costat del ciutadà, han decidit no posar-se en contra d'aquests cossos habilitats. I ja està, és així de clar. I el dels 12.000 euros, estic totalment d'acord, és vergonyós, és patètic i bueno, és igual, perquè si et digués el que cobra les altres entitats, o sigui, la política de repartiment de subvencions i convenis a les entitats d'aquesta ciutat és escandalosa. Tu estic totalment d'acord i potser ho revertirem una miqueta. Un moment, Valeri. Intentaríem donar més paraules perquè si els ja han acabat de donar les últimes paraules que han a baix, perquè encara en tenim unes quantes de la... No. No, la majoria de preguntes que estan aquí estan respostes, diria. No, diu que la Clàudia em diu que... Bueno, que és complicat, això. De fet, dues assemblees a la vegada, una online per WhatsApp, l'altra aquí amb vosaltres. Llegeixo les d'aquí, perquè si n'hi ha alguna que sembla ser que potser sí que tingui relació amb la Patrícia... I llavors després passem, donem la paraula al Mata. Llegeixo les diverses preguntes que hi ha aquí. El Pau Carbó, quines opcions hi ha d'assumir els costos que es generarien d'acceptar la proposta de l'Ajuntament? Aquesta més o menys s'ha respost. S'ha pensat i ho ha assegurat tot el... Això, perdona, ho diu el Martí Salvatella. S'ha pensat i ha assegurat tota l'activitat de les seccions amb total normalitat o encara no? Més o menys també s'ha respost, penso. Seria amb la part ordinària més la part extraordinària d'utilització dels espais, tant de la Claver com de l'Alteatre. La Tina Labrador pregunta si l'inici de les negociacions per a la gestió, el punt que està com a avantatge en aquest paper de garantia d'acords que ens ha ensenyat. Com garantitza els acords si l'experiència amb les negociacions amb l'Ajuntament fins ara han estat com han estat? Qui assegura que no tornarà a passar el mateix, tenint en compte que l'objecte de la Unió és desenvolupar i fer cultura? I l'última, altre cop del matí del Batella... comptant que ja s'ha respost la meva pregunta d'abans, sí? Si està contemplada tota l'activitat de dies d'assajos regulars, dies com dinars de germanor, festes de seccions, etc., o sigui, dies extres. No es poden fer a sales de conveni o es podrà presentar una calendarització global d'assajos i també dels dies lúdics i que tot entri en el conveni? O si un cop fet el conveni apareixen dies extres, ja no es podran dur a terme perquè no disposarem de sales, de les sales demandades. A veure, jo el que diria és, aquesta última pregunta és, jo què sé, tot està per fer i tot és possible. Quan parlo d'activitats socials,
tenim el bar, tenim les sales, tenim la sala clave, tenim el teatre. Vull dir, és evident que hem de recuperar la festa del soci, hem de recuperar activitats, llavors hem de valorar si aquesta activitat la fem en els nostres espais o la fem en l'espai de l'Ajuntament i ho incloem dintre d'aquests 50 dies i 150 dies. No ho sé, ara, jo crec que això... I evidentment, jo que sé, a mi se m'ocut, jo que sé, una altra cosa extra com una cosa que vam fer quan vam fer la trobada de bastoners, que hi havia uns que s'havien de quedar a dormir, havien de dormir en un pavelló, doncs jo que sé, si volem fer dormir a una trobada d'esbars d'ensaires, doncs que dormin al pati o tal, no? Tot això, hi ha mil i una coses que ja gestionarem, vaja, no sé. Donem la paraula al Mata i després tindrem una intervenció per àudio des de casa. La càmera no l'obro. Perdó, hola, bon dia. Vale, gràcies. A veure, jo en primer de tot començaré una mica pel que diria al final. I la primera cosa que diria al final és l'absoluta i total solidaritat amb vosaltres com a Junta. És la més absoluta confiança meva. I en què si hi ha moltes coses en les quals no puc estar d'acord, us diré que votaré en blanc. Per solidaritat amb vosaltres, eh? Que quedi clar. És una cosa que no acostumo a fer, perquè sóc dels que defensa que la gent s'ha de mullar, entens, no? I jo per mi hi ha moltes coses, però entenc la situació i, per tant, ja ho dic així, eh? La més total i absoluta solidaritat amb vosaltres i confiança en el que esteu fent. No tinc dubte en el que heu dit, estic totalment d'acord. Però també hi ha una sèrie de reflexions que m'agradaria fer. Una d'elles és el tanto no caiguem amb el síndrome d'Estocolmo. Què vol dir això? A ti tots contents, felicitarem la feina que hem fet i al final s'entrarà l'Ajuntament agraint que goita que bé que ho han fet aquest Ajuntament. Jo penso que és vergonyós el que ha fet l'Ajuntament. El comportament, no l'Ajuntament. Vull separar el que és l'Ajuntament del comportament. Jo valoro molt positivament que el seu dia l'Ajuntament inclús saltés la llei, perquè jo soc dels que creu que l'important no és el que diu la llei, sinó el que regula la llei, és a dir, l'important són els fets. I, per tant, doncs, si el seu dia l'Ajuntament va ajudar a donar suport a la Unió, em sembla molt positiu i molt valorable. Ara, després, les coses que hem fet és un desastre. No fa sentir vergonya de com han fet les coses l'Ajuntament anterior. Això és una primera cosa. Segona cosa, del Consorci de més, però hi ha una cosa que a mi em clama el cel, és que fan les valoracions i valoren el terreny. Fan una mica econòmica, quan l'objectiu de la Unió no és econòmic, és cultural. Hi ha algun informe cultural que valori el valor de la Unió culturalment parlant? Què val per ells la fila zero? Què val per ells la Mediterrània? Què val per ells els bastoners? Què val per ells els tallers de teatre? Zero. O sigui que, no, em sembla fatal que no faci que només parlin de valors econòmics. Tercera cosa, quan es fa una anàlisi d'inversions, clar, és diferent l'Ajuntament d'una empresa privada, però no hi ha cap empresa en el món que primer es gasti els calés i que després digui que allò no funciona. Això em sembla horrorós des del punt de vista de la gestió, de qualsevol tipus de gestió. Però vull dir, hi ha una cosa quan fa una anàlisi d'inversió que se'n diu el cost d'oportunitat. L'Ajuntament, quan va ficar-se amb el Teatre de la Unió, que li interessava, i sempre en el seu pla cultural hi havia una segona sala com a objectiu de tenir el poble, clar, quan entra a la Unió, quan decideix fer la inversió en el Teatre de la Unió, la peça que, bueno, a part de l'efecte cultural, que no dubto que el deuen tenir, diguéssim, no, però era el teatre també, doncs havien de fer un valor. Què els hagués costat a l'Ajuntament fer un altre teatre a part? I segur que li costava molt més del que estan plorant ara. Per tant, doncs, aquest cost d'oportunitat no l'han considerat. Això és un error des del punt de vista d'anàlisi d'inversió. Si trobo faltant aquí un anàlisi cultural, d'algun ens cultural, del que va la Unió com a entitat cultural, i que l'Ajuntament, quan valoren aquests valors econòmics, quins criteris han fet servir per donar el seu valor econòmic. Tercera cosa, no anem a marejar més la perdiu, però aquí fan una proposta. Hi ha una cosa que sempre en aquest tema, doncs aquest plantejament que vas fent històricament, seria lògic que dintre d'aquest reparto l'Ajuntament es quedés al teatre i camerinos i es donés l'altre. Però la sala clave hauria de ser de la Unió. Això és el meu punt de vista. O sigui, jo li faria una contraproposta a l'Ajuntament dient estem d'acord amb el vostre plan si la sala clave passa a ser propietat de la Unió. Per què? Perquè la sala clave és fonamental per la Unió. I ensagen els bastoners, i ensagen el teatre, i fan els balls i demés. Doncs per què ha de ser la propietat d'una altra? Si valorem el teatre cultural, està més vinculada culturalment a la Unió que no a l'Ajuntament. L'Ajuntament ja, si ja es queda el teatre i la part del fondo, que són els camerinos i demés, escolta, no? Doncs per què no valora això? O sigui, la meva idea és que jo donaria suport a aquesta proposta de l'Ajuntament si la sala clave també forma part de la Unió, l'altre, que s'ho quedin. Si la sala clave no forma part de la Unió, pensem-ho. Després voldria dir una altra cosa, també.
per què no es d'això, no es no es posen en marxa les, si estan acabats, per què no deixen fer les activitats? Si l'objectiu és cultural, per què no deixen fer les activitats culturals? Podríem començar a treballar allà dintre i mentrestant ens anem posant d'acord o no, no sé, anem discutint l'altre, però fem l'activitat cultural, que és el nostre objectiu, no? El fet que no ho facin em sona a xantatge. Eh? I m'agradaria inclús hasta que ho diguéssiu i que costés en pacte. Eh? Que considero, jo, Joan Mata, soci i ciutadà de Sant Cugat, considero un xantatge de l'Ajuntament a l'entitat el fet de que no posi en marxa els locals, no deixi fer les activitats. Una altra cosa és que ens posem d'acord o no amb la propietat i totes aquestes coses, jurídicament, legalment. Però l'activitat cultural l'haurien d'estar fent en allà, ja. En allà, ja. Eh? I si no ho fan, és que estan fent un xantatge a l'entitat. Que quedi clar. Això és el meu punt de vista. Eh? I que quedi clar. Per tant, en definitiva, entenc tota la feina que heu fet, em sembla fantàstic, inclús és d'agrair, diguéssim, no? I ho celebro. I a més, teniu la més absoluta confiança, no tinc el més mínim dubte de que esteu fent tot el que legalment es pot fer. No sé si jo en lloc vostre ho faria millor, ho dubto, ja ens hi m'entén, no? Perquè l'energia que teniu, la capacitat, és d'agrair, diguéssim, no? I per això, jo, diguéssim, us dono un pot de confiança, però com que hi ha coses, nosaltres votarem blanc, el que decidiu em sembla bé. Vale? Però vull dir, sí que m'agradaria que quedés clar que no es pensin els de l'Ajuntament que, mira, aquests els hem fet una proposta i tots contents. No, eh? Que no caiguem amb el síndrome d'Estocolmo, eh? Que deixem molt clar, diguéssim, el que sigui, diguéssim, de que la Unió està molt disgustada pel comportament, eh? No per l'entitat en el seu dia que ens va ajudar, ni per les intencions que en teoria tenien amb ajudar-se, però amb el comportament dels administradors actuals, qui siguin, eh? Els secretaris, els polítics, que no entenc, però jo pensava que vivíem una democràcia. Bueno, ja tenia clar que vivíem una democràcia disfressada, ai, perdó, amb una dictadura disfressada de democràcia. I em sembla que això és una evidència més clara de la que hi ha. Eh? Doncs, que es faci el que sigui, però vull dir, la proposta, bueno, en fi, no vull enrotllar-me més perquè aniria, desgravaria i aniria escalfant, diguéssim, no? En definitiva, totalment suport al que feu, però la meva proposta seria dir, estem d'acord a la Unió? Esteu d'acord, eh? Perquè potser resulta que hi ha altres raons que no sé jo, no? Per això insisteixo en la confiança d'allò. Però de dir, estem d'acord amb aquest plantejament, si la sala que ve passa a ser propietat de l'entitat. La Unió tindria el seu local, amb el bar, com sempre el bar, a part de la funció d'ajudar a pagar el gasto, és un lloc de reunió de la gent. És molt important, també. Es pot reunir una sala amb una altra, però allà sempre és un lloc d'anar a fer la tertúlia, és un lloc important. I després la sala clave, perquè és un element fonamental per bastoners, per teatre, per balls i per demés. Doncs perquè ha de ser propietat de perdoneu, l'expressió, però perquè ha de ser propietat de l'Ajuntament, perquè no, incorporin els objectius culturals, que incorporin l'anàlisi cultural i que semblaria lògic que dir, bueno, doncs, tenint en compte allò, l'Ajuntament que administri dintre la seva organització Teatre Auditori i Teatre Unió, doncs, que faci el seu teatre teatral, que doni opció a que els grups de la Unió que necessiten el teatre ens doni facilitats, no? se suposa que ho farà, ha de tenir el seu pla d'acció cultural, a veure quin és, no? I, però, que la part de la Unió, que és una funció pública, una funció cultural, no és una funció privada, sí que és una entitat privada, però no és una funció cultural, amb els objectius, inclús els estatuts de la Unió, si no m'equivoco, que deien que si no feia la seva feina, si es dissolvia, els locals passarien a ser propietats municipals de l'Ajuntament. O sigui que l'Ajuntament ho té clar, no s'hauria d'estar gens preocupat per això. O fem la feina, o ja passa a ser de la seva propietat, no? Per tant, per mi seria lògic i coherent que diguéssim, aprovem tot aquest pla d'aquí, però amb el condicionant de que hi hagi un ple de l'Ajuntament, perquè no sé si l'hem fet, que digui, perquè això va ser aprovat unànimament per un ple, que faci un ple de l'Ajuntament i que aprovin la postura definitiva de l'Ajuntament. La contraproposta de la Unió és dir, que ell d'acord amb aquell plan, però amb la sala clave nostra. Això és la meva proposta, si esteu d'acord, per descomptat. Ara, els que treballeu en aquest moment, els que feu activitats allà, heu de considerar què us més us convé. Escolta, potser sí que, dius, mira, regalem-ho tot a la Unió i nosaltres anem dit, no ho sé, tu. Aquí ara els que feu feina... Fa estoneta que, perdona, que estàs donant voltes al mateix... La Patrícia se'n va, les de Llonsis. Li dono les gràcies. Com que estem molt fora de temps, farem una cosa. Parlarà la Marta Sarrés, que entra ara, llavors ens donarem resposta tant a la Tina Labrador, que des d'online està reclamant la seva... que no l'hem respost bé. Respondrem al Joan Mata i a la Marta, si té alguna cosa. I tancaríem el torn de paraules amb això. Hola? Em sentiu?
Hola, em sentiu? No us sento, no sé si m'esteu sentint. Sí! He arribat. És res, eh? Doncs molt bon dia a totes. Em sap molt de greu que hagi marxat la Patrícia perquè precisament m'ha mencionat dient aquell dia que jo vaig entrar al seu despatx i volia dir-li que em feia molta il·lusió retrobar-la encara que fos per aquests canals complicats i complexos. M'ha agradat molt l'exposició del Joan Mata. Crec que ha dit coses molt importants i que a moltes ens han fet reflexionar. Algunes jo ja tenia, venien reflexionades de casa. Crec que és important fer una última intentona, una última intentona, ni que sigui per evidenciar i posar, posar el focus en què l'entitat, les sòcies, no estem contentes, estem molt poc contentes de com ha acabat tot. Fa un any i mig vam tenir una jornada de portes obertes on vam poder anar a veure com havien quedat les obres de casa nostra i en aquell moment vam pensar que ja ho havíem tocat, que hi havíem arribat, que un part tan dolorós, tan complicat, que va néixer a partir del 2012-2013 i el 2014 va començar a agafar força, un part que el van dur a terme, que l'han dut a terme moltíssimes persones, que ha sigut la suma de molts esforços, de molta participació, de participació molt coral, de moltes sòcies que han format part de la Junta Directiva, de moltes sòcies que sense formar-ne part han vingut a deixar els seus espais de col·laboració i que han vingut a deixar la seva expertesa sobre la taula per ajudar, per complementar i per fer-nos més sàvies i ser més fortes davant de dels organismes que tenen tot el poder. Per tant, en aquell moment que vam arribar a veure la casa, ens vam pensar que ho havíem assolit i ara ens trobem que ens estan retallant una il·lusió i ens estan retallant quelcom que ens pertany. Crec que és molt important que deixem, passi el que passi en la votació d'avui i arribem al que arribem, que deixem constància que nosaltres no estem satisfetes, que ens han passat pel sedàs de l'aritmètica economicista, la repartició d'una entitat i que han deixat de banda uns valors importantíssims que són els valors que són els fonaments de la nostra essència, que és la cultura. I això té un pes específic. I si ho volen traduir amb criteris economicistes, jo crec que són moltíssims i això no es pot obviar. Per molts secretaris i interventors que tinguem imposats des del govern d'Espanya, nosaltres tenim el nostre govern representatiu que hem votat totes les santcugatenques i han d'escoltar l'entitat per damunt de tot. A banda d'això, vull dir que malgrat tot, donaré suport, com no podia ser d'altra manera, radical a la proposta de la Junta Directiva. Donaré suport a totes les meves companyes de la Junta Directiva, a les que hi sou, a les que hi éreu, a les que heu anat passant. Crec que tenim un equip de gent implicada, que és un potencial boníssim, que esteu fent una feina exemplaritzadora i que ens heu il·lustrat moltíssim i que gràcies a vosaltres hem après molt. També un reconeixement importantíssim a totes i cadascuna de les seccions. Totes som la Unió. Encara que algunes no formen part de cap secció, també ens hi sentim, de totes vosaltres. I després volia deixar un... Perdoneu, estic parlant des de les emocions i estic parlant amb el cor. Potser no és el moment i potser m'estic extenent. Però em sembla que és fonamental que ho digui, perquè si no ho dic, rebento. Vull deixar la meva... deixar aquí sobre la constància en aquest moment el meu agraïment molt especial a tres persones que van ser l'eix vertebrador, que van ser les tres columnes que van aconseguir que, com a mínim, l'entitat no morís o que en aquest moment a l'Avinguda de Sant Claver no hi hagi un centre comercial d'un fons voltor. I aquestes tres persones tenen noms i cognoms i per mi és important que les tinguem molt presents perquè allà va començar tot. I són el senyor Indalés Huguet, que no sé si avui és, però que me l'estimo molt i que vull dir que ell va ser una d'aquestes persones que va formar part d'aquest eix vertebrador. L'altre és el Santi Salido, que també me l'estimo molt i també ho sap, i l'altre és el David Pujol. No vull dir que els altres no us estimi i no us tingueu un valor impressionant, però crec que ells tres van ser el punt de partida d'un projecte que ha sigut duríssim i que la seva generositat ha arribat a uns nivells que realment se'n per treure's el barret. Gràcies i gràcies i gràcies. I a l'Ajuntament, recordar-los, no estem contentes. Acabo.
Em demanen que doni la paraula jo al Gaia i l'última, però l'última de les últimes, i contestarem aquestes diverses qüestions. Hola, bueno, jo us voldria agrair molt, no solament aquestes gestions que heu fet aquest temps, sinó tots els entuertos que veu arreglar de l'anterior Junta. Vull dir, hem de pensar que una cosa va lligada amb l'altra i que realment la Unió estava en una situació, bueno, tots la sabem, a punt d'acabar. I això també ho veu arreglar vosaltres i crec que això s'ha d'agrair molt. No? Després, una altra cosa, i és que a veure, aquestes darreres intervencions, hi ha hagut una... Jo crec que hi ha uns dubtes molt serios. Jo recordeu que vaig participar molt activament en la constitució del Consorci i, per tant, estic dolgut de que aquest Consorci, que en aquells moments semblava una solució molt vàlida, doncs s'hagi una mica desmuntat absolutament, no? De totes maneres, clar, el fet de que quan vaig tenir la primera notícia que es desmuntava, jo m'he estudiat el tema legal molt a fons i, com sabeu, he anat seguint molt a detall algunes coses i bueno, i realment veig que ja hi havia probablement altres solucions, però que eren d'aquelles tipus de solucions que si feies el quadro d'avantatges i desavantatges, no quedava clar quina era millor i quina era pitjor. Sí, recordar que jo, és una cosa que no heu citat i la Patrícia tampoc l'ha dit, però que jo crec que és molt important i tothom sap el que és una bueno, tothom o la major part de gent sap el que és una propietat horitzontal perquè molta gent viu en pisos que són en propietat horitzontal, no? I tothom sap que si en el vestíbul hi ha un sofà, aquell sofà no forma part de la propietat horitzontal. En tot cas, és una cosa que la Junta de Propietaris ha determinat que es comprava un sofà i que es posava allà i ja està, no? En canvi, l'Ajuntament ha fet una cosa que jo penso que s'ha de valorar molt perquè són molts milions d'euros, o uns quants, vaja, que és considerar que un bé moble, no immoble, sinó un bé moble, també formava part de la propietat horitzontal, que és tota l'escenotècnia del teatre. Això és, l'Ajuntament ho ha posat a dintre, perquè ha posat, a l'hora de fer la valoració, ha posat això. Aparentment, sembla, home, ha posat una cosa, per tant, més quartos i, per tant, li toca més espai, més proporció amb ell. I és veritat, ha col·laborat a donar-li més proporció de la propietat, però, curiosament, com que s'ha repartit no en funció dels calés, sinó en funció dels metres quadrats i del valor del metre quadrat, ens han tocat amb ells més calés i a nosaltres molts més metres quadrats. Per tant, penso que aquest joc que ha fet és un joc que l'hem de valorar. I no s'ha citat, i tothom diu, home, és que l'Ajuntament no ha fet res, no, no. Home, ha posat uns quants milions de més, diguem-ne que aparentment sembla que diu, no, llavors la propietat augmenta, però els metres quadrats han anat a favor nostre. I és clar, desideràtums en podem fer molts. Allò de dir, no, volem que la sala Clavé sigui nostra. Bueno, va, d'on la traiem? Dit d'una altra manera, a veure, no en termes economicistes, sinó en termes econòmics. I com la pagaríem? Perquè, és clar, en algun moment, si volem alguna cosa més, ho hem de pagar, no? Com aquell qui va comprar taronges, bé, les ha de pagar, no? Doncs, no ho sé, jo penso que això s'hauria de posar en valor i repeteixo les gràcies i que tot plegat, doncs, amb un cert disgust, però jo votaré afirmativament. Moltes gràcies, Joan. Tanquem el torn de paraula. Dóna resposta ràpidament a la Tina, que era una pregunta d'abans online. Hola, sí, la Tina deia que ha de ser ràpid, això, David. Si l'Ajuntament ens ha fallat el seu compromís i la seva paraula tantes vegades, com confiem ara en la seva paraula, no? Bueno, no ho sé, jo respondria a la Tina que crec en les segones oportunitats, no? Vull dir, o sigui, el que ens ha passat és que portem un any de desencontres amb l'Ajuntament pel disgust de la dissolució del Consorci, etc. No? És cert que l'Ajuntament considerem que ens ha fallat, ens ha mentit, ens ha enganyat, etc, etc, no? Però jo confio en que un cop desencallat aquest assumpte, és que no tenim més remei de que creure i tornar a crear un clima de confiança entre Unió i Ajuntament. No, és que no tenim una altra opció que, arribat a aquest punt,
decidir tirar endavant i fer per les dues parts el que haguem de fer per tornar a tenir una confiança mútua i que els acords, evidentment, es compleixin. Ja està. Sí, no, sí, Roger vol... Contesto una miqueta a, a les últimes intervencions. Parlo en nom de Junta i contesto i faig una miqueta de conclusions finals per passar a la votació. Sí, estem molt enfadades, no estem d'acord amb la proposta de l'Ajuntament. El CAP ens diu, el cor ens diu no volem acceptar aquest xantatge, com deia el Mata, però el CAP ens diu que hem de tirar endavant. Respecte a la sala Clavé, la sala Clavé ha sigut la línia vermella que com a Junta ens havíem posat i ha sigut la línia vermella que fa que aquesta assemblea no s'hagués celebrat fa 6 mesos, perquè era la línia vermella nostra conforme a les negociacions. Nosaltres havíem d'anar per totes a la sala Clavé i hem intentat fer tot el possible i de moment, avui en dia, no ha estat possible que la sala Clavé per metres quadrats entrés dintre les negociacions. I aquí ve una miqueta a dir el tema dels intangibles, que és el valor cultural. També després passem a tangibles afegits de més a més, com podrien ser tots els temes de escenotècnics que sumen. En el fons, l'Ajuntament ha acabat fent la seva divisió a partir dels diners invertits i aquí és on han anat els números. La votació el que demana i diu és trencar el consorci i seguir negociant. Jo penso que agafem i ara potser ho podem tornar a recollir després de l'anuncis de dir i parlar-ho amb la Patrícia, tots aquests intangibles, com els podem posar en valor, com de llonsis, per si veure si encara en aquests últims processos de negociació podem canviar alguna d'aquestes coses. Però de moment és el que hi ha i hem d'avançar. I llavors aquí és on jo, com a Junta, demano, si he dit que havíem votat amb el cor, ens deia votar que no, amb el cap ens deia votar que sí, torno a demanar un vot amb el cor i és un vot de sí, que és un vot que per desencallar ja aquesta situació. I no és un vot de cap a sí cap a l'Ajuntament, sinó és un vot de sí, com ha dit, no me'n recordo el teu nom, el Jaume? El Jaume Garriga, que és un vot de la Unió, d'anar tots a una, d'entrar ja d'una vegada i de començar a treballar i de tirar endavant i això. Passem a la votació. Jo crec que hi ha el debat, la pregunta, sí. Hem formulat una pregunta una mica, bueno, perquè quedi formalitzat que el que estem votant. Llavors, la votació, la pregunta que us fem i el que us demanem que voteu és: aproves la proposta de l'Ajuntament de liquidació del Consorci, divisió de la propietat i autoritzes a la Junta Directiva a seguir negociant els detalls per l'ús i gestió de l'equipament? Aquesta és la pregunta. Primer, comencem amb els vots en contra. Ho fem com abans. Vots en contra. Vots... després. Abstencions? Abstencions? Vot en blanc, eh? Abstencions. 4. Espera, tornem a aixecar. Abstencions. Joan? Aixecar. Vots... no estava... Vale. Vots en blanc. Va, vots en blanc. En blanc, eh? Vots en blanc. Vot en blanc no està previst. Anem a veure una cosa. No teníem previst el vot en blanc. Vale? Llavors, el que vulgui votar en blanc, que no voti. Que no aixequi la mà, si en cas. Vale? Llavors, abstencions, sisplau. Que aixequi la mà... Aixequeu la mà les abstencions. Abstencions.
Bueno, vale, llavors, espera, llavors fem un vot. Vale, baixa les tensions. Vots en blanc. Va, fem vots en blanc. Un, dos. La Pepita no sé si era... Vot, tres vots en blanc. Vale. Vots a favor? Vale, resta. Molt bé, la resta. Vale. Vale, els vots telemàtics... Els vots telemàtics no teniu l'opció de vot en blanc. La pots donar? Vale. Doncs us obrim, com que hi ha vots en blanc a la sala presencial, ara obrirem l'opció de vot en blanc telemàtic, telemàticament, perquè el que vulgui vot en blanc també voti en blanc i us donem un temps per veure com va. La votació ha quedat a dos vots en contra, a tres en blanc, tres abstencions i 72 vots a favor. Per tant, queda aprovada. Us demanem dos segons molt ràpids. Ja sé que tots estem molt cansades, però ens va quedar de molt de temps enrere l'aprovació o no del logo que es va votar online, però havia d'haver-hi una assemblea que el ratifiqués. Us demanem aquests segons perquè si el logo queda aprovat el podem començar a fer servir i podem començar a projectar la nova unió ja des d'aquest moment. Per tant, online es va fer la votació. De l'1 al 2 i al 3 va quedar que la proposta 2 i com aquí només és votar si ratifiquem que el número 2, aquest logo d'aquí tan modern que representa la sala clave, fixeu-vos-hi, que representa la sala clave que ja no tenim, l'hem de rectificar o no l'hem de ratificar o votem, vinga. Vots en contra del logo, un, contra, espereu, en contra,
Vale, abstencions. Vots a favor. Vale. Dale, doncs ja està. Gemma, quin total hi havia de gent ara amb la gent que marxa? Ara quan m'arribi... Bueno, si voleu quedar... Si estem votats, eh? Si algú té molta pressa pot marxar, però ara anunciaré la de Llonsis. Ja no sé ni el que dic. A veure... Menys 13, menys 11. Jo voto a favor per desencallar el tema del logo, eh? Jo ja no... 33 a favor. 33 a favor, 13 en contra i 11 abstencions. Bé, que em falten els vots online. El logo ha quedat amb 45 vots a favor, 15 en contra i 11 abstencions. Per tant, també queda aprovat nou logo. Moltes gràcies a tothom per l'assistència i ens veiem properament i ens abracem perquè s'ha acabat això del Covid. Moltes gràcies a tots per venir. Moltíssimes gràcies. Esperem molt, molt, molt aviat. Us convocarem per tornar a venir a la Unió, per tornar a entrar i fer una volta i veure com han quedat els espais. Moltes gràcies. Vinga, bon cap de setmana.